Bon dia, comarques centrals. És dimarts 28 de juny, 12 i 12 minuts. Anem a començar en directe, com tots els dies. En este cas, no, un bon dia comarcal a la... a lo que és la tònica habitual, sinó un especial, conforme ja els vaig anunciar la passada setmana, per a analitzar les eleccions del passat diumenge. Anem a fer valoracions des de tots els punts de vista, a nivell nacional, a nivell de la Comunitat Valenciana. Ens centrarem també en les tres províncies valencianes i prestarem atenció, com no pot ser d'altra manera, als resultats que s'han deparat en les nostres comarques. Uns anàlisis, unes valoracions que van a fer els nostres tertulians habituals en esta matèria, com són Xavier Simón. Bon dia, Xavi. Hola, bon dia, José. Benvingut de nou. Encantat d'estar aquí. També ens acompanya, conforme ja hem pogut veure, Àgueda Micó. Bon dia, Àgueda. Hola, José. Un plaer. Benvinguda també. Moltes gràcies. I habitual en tots aquests programes on analitzem les eleccions sempre ha sigut també Pepe Morgan. Bon dia, Pepe. Bon dia. Avui en indumentària d'estiu. Fa 6 mesos en indumentària d'hivern. Sobre el pròxim que podem. Ja veurem, ja veurem. En octubre ens tornem a veure. Estem així, almenys estem avui així. No sabem en 6 mesos si poden haver unes altres eleccions. Ja diuen els líders polítics que això no va a passar. Però, en fi, tantes coses diuen els polítics, veritat que sí. En fi, aquí felicite, aquí no felicite, perquè sempre que hi ha unes eleccions, tots ixen guanyant, a que sí, a que vostès ho han escoltat, que el que no guanya per així, trau per allà, i sempre aquí felicitem avui. Felicitem a Àgueda, no? Que la darrera volta que vam vindre encara no era coordinadora del bloc. Sí, sí. Això va per davant, que ja vaig dir l'ocasió de fer-ho... M'ho van trobar en una entrevista que va fer José, jo després entrava a la tertúlia i ja la vaig felicitar i també. I mos alegrem, Àgueda, mos alegrem. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Però bueno, parlant de les eleccions, és evident, José, que n'hi ha que felicitar a Pepe. N'hi ha que felicitar a Pepe Morgan, n'hi ha que felicitar al PP, perquè ha sigut el que ha guanyat les eleccions i el que ha tingut els millors resultats. I això és la realitat. A partir d'ahir, doncs, farem moltes valoracions del que n'hi ha i veurem, d'alguna forma, aclarir als telespectadors tot el que surt del resultat, del que pot ser, del que està per vindre, però sí que és de veres que són 137 diputats que tenen, i això són 14 més, i això és l'autèntica realitat dels eleccions. A partir d'ahir, doncs, evidentment, no tindran un govern massa fàcil, perquè estaran en minories, i anirem mirant tot el que pugui haver a lo llarg d'aquesta legislatura, que esperem que no tornem a veure, vegem-nos quan faci falta. Si falta fer-se una paella, molt la fem, però tornar a vindre a valorar els resultats, unes altres eleccions no, descansem un poc i ja vindran les coses, perquè en poquet, en un any, us han vist tres voltes, en un any, escàs. La veritat és que sí. Si algo està passant últimament, des de l'any 2014, que tenim moltes eleccions. Bé, jo crec que també, evidentment, el partit que millor resultat ha tret o que més ha incrementat el seu vot ha sigut el Partit Popular, per tant, felicitats, Pepe, per el resultat electoral. I després, si vulgueu, estic en companyia, estic amb Xavier, en què hem de concretar el per què, perquè jo sí que es dona l'enhorabona pel resultat electoral. Crec que la forma d'aconseguir aquests vots, jo crec que no ha sigut la millor possible, però ara després ho parlarem tranquil·lament i farem valoració. Vinga, doncs, tu ets d'acord, Pepe, ja que felicitar-te a tu. Bueno, no vaig autofelicitar, vull dir que ja les felicitacions... Bueno, sí que podem felicitar, o per lo menos per la part que me toca, a tota la gent d'aquestes comarques que, en fi, ha estat treballant en campanya. Aprofite per a donar-les l'enhorabona a Verena Mengual, que és la coordinadora de la Vall d'Albaida, a Evarista Aznar, en la Costera, en la Canal de Navarrés, a Miguel, fins a on apleguem? A la Safor, també, no? A la Safor i la Marina. A la Safor, que tenim a Òscar Gamazo, que va vindre així i va ser talismà el fet de vindre a aquest espai per a que aconseguirà ser el sext diputat, que és en veritat el que estava en joc en la circunscripció de València. Òscar Gamazo, que és de veres, el dia que va eixir del debat ho va dir, diu, ixe sisè diputat crec que està difícil i, en definitiva, ixe sisè diputat que li donen a la circunscripció de València al final ha sigut per al Partit Popular i ha sigut per a Òscar Gamazo. Bé, després anem a entrar en detalls, insistís que a nivell nacional, a nivell de la comunitat, a nivell de comarques, però anem a veure què és el que conta la premsa en el dia d'avui. Fem ixe habitual repàs i vegem les portades ja del diari El País en primer lloc, que titula en esta jornada que Rajoy està disposat a governar en minoria amb recolzaments puntuals. El PSOE anuncia que no se abstendrá
pero tomará su decisión final el 9 de julio. Podemos busca cómo atajar el descontento de sus sectores por los resultados. Ciudadanos se replantea su veto al presidente para tener relevancia en los pactos. És actualitat en el dia d'avui també l'adeu de la selecció espanyola a l'Eurocopa. Final d'una època, és el peu de foto que vegem en aquesta imatge del partit d'ahir. El peu de portada, el faldó, és per a aquesta altra notícia. Les eleccions no logren frenar la caïda de la bolsa. I per altra part, un titular destacat en la columna lateral, Reino Unido iniciarà la salida de la Unió Europea solo cuando tenga nuevo gobierno. Portada del diari El Mundo i també sobre els resultats del passat diumenge, Rajoy vol formar, diu, govern en juliol, tot i que siga en solitari. Ofrece un pacto al PSOE, però no descarta un acuerdo con Ciudadanos y PNV. Sánchez lo rechaza y le pide que empiece a buscar otros apoyos. Los varones culpan al líder socialista del mal resultado. Imatge de portada també per a la selecció espanyola. En este cas vegem a Sergio Ramos. I el titular, la edad de oro de la Roja acaba con una derrota ante Italia. La selección española se mostró impotente frente a la escuadra azurra, que dominó el encuentro. Columna lateral amb dos notícies destacades. La gestió de Podemos en les grans ciutats li passa factura. I per altra part, a nivell internacional, Merkel apremia a Reino Unido para que solicite formalmente su salida de la Unión Europea. Vegem ja la premsa valenciana. El diari Levante avui destaca que el PSOE i Ciutadans rebutgen la primera oferta de coalició de Rajoy. El presidente de los populares apela a su triunfo electoral para liderar a finales de julio un gobierno estable. Sánchez asume que estará en la oposición y Rivera asegura que solo negociará sin sillones por delante. Así a la Comunitat Valenciana, Ximo Puig anuncia que habrá cambios en el Consell para mejorar engranajes. Per altra part, la abstenció, el miedo i el castigo quitan 130.000 votos a la valenciana. I per altra part, el PP se impone en les 10 ciutats valencianes més poblades. O sigui, en quant a les eleccions, per altra part, fotografia de portada, també per a eixa eixida de la selecció espanyola de la Eurocopa. Fin de ciclo es el titular. España queda eliminada tras caer ante una Italia muy superior y Del Bosque deja su dimisión en el aire. El resultado prácticamente tots és sabut. Italia 2, España 0. Y un último titular que destaquem, la jueza del metro imputa a 6 directivos más de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. La portada de les províncies destaca en la part superior la fotografia, un dels moments del partit d'ahir, i la derrota de la selecció espanyola front a la italiana per 2-0, i també aquesta frase com a titular. Fin de ciclo. España pierde su trono europeo tras ser barrida por una Italia muy superior. A continuació, el que ens crida l'atenció és l'altre titular més destacat, notícia de caràcter polític. Les grans ciutats apuntalen la victòria del Partit Popular i lastren a la coalició Compromís. Los mayores municipios de la comunitat aportan a los populares 418.000 votos, mientras a la valenciana pierde 60.000. També, en referència a les eleccions del diumenge, Rajoy apremia a Sánchez i Rivera a respetar les urnes i levantar vetos. Per part socialista, el PSOE no apoyará a los populares, però no ve otro ejecutivo alternativo. En cuanto a Unidos Podemos, el fracaso electoral noquea a la dirección de los de Iglesias y per part de Ciudadanos, su estrategia será negociar a 3 bandas con PP y socialistas. Ja fora
de les notícies de les eleccions, altres dos titulars, los centros comerciales de València reabriran en festivo. I notícia de caràcter esportiu, el Levante projecta su nueva ciudad deportiva en Nazaret. Això són les notícies que ens conta la premsa escrita en el dia d'avui. Després, per cert, anem a pegar una ullada a què és el que diuen les portades de la premsa en la jornada d'ahir. Ho farem quan analitzem els resultats electorals. Ara el que anem a fer és a donar-los als nostres tertulians, com sempre, eixe minut, eixa columna d'opinió, eixa editorial, per a que tinguin, com no pot ser d'altra manera, el dret a parlar d'altres assumptes que no siguin estrictament polítics. Tot i que no sé si serà així el dia d'avui. Xavi, el teu minut, de què vols... Jo anava a parlar de la jornada electoral perquè crec que és el que més actualitat té i és el que penso que toca fer en un dia com avui. El diumenge va ser les eleccions, estem en els moments i en les hores després de les eleccions i cal parlar un poc de la jornada electoral. La veritat és que el primer que volia és destacar que es desenvoluparà sense incidents, que la festa de la democràcia comença a ser allò que té que ser, que és una festa. Així sempre ho faig a plegar als meus interventors i apoderats perquè tinguem la costum de veure'ns el dissabte a migdia, abans de la votació, de la jornada de votació, sempre es diu que estem ante una festa, que és la festa de la democràcia, en la qual molts dels nostres majors han lluitat perquè sigui així i és d'admirar. Sí que és cert que també volia tindre, evidentment, com hem dit al principi, de felicitar el Partit Popular, que és la formació més votada. Nosaltres hem tingut 100.000 i escaig vots menys, 5 diputats menys, i evidentment no estem satisfeixos del resultat, i és la realitat, i molt hem de reflexionar. Sí que és de veres que penso sincerament que aquesta intransigència i aquest interès personal de Pablo Iglesias per damunt dels interessos generals del que podia haver sigut l'esquerra ha fet legitimar el Partit Popular en aquests resultats i que, en fi, que des de desembre hem pogut tenir un govern progressista, de canvi, però la realitat és la que n'hi ha. I a partir d'ara hem de començar a treballar el tema. Participació, autocrítica també ha fet Xavi, ha tocat diversos aspectes. Voleu fer algun comentari? No, jo crec que el Partit Socialista, més enllà de culpabilitzar a Podem del seu resultat electoral, crec que per tal de solucionar les qüestions que puguen tindre per la baixada votació que tenen, crec que caldria veure més el que està passant per dins, si no tirar balons fora. No parlo només del Partit Socialista, tots i totes ho hem de fer si realment volem millorar els nostres resultats electorals. Pepe? No, jo els deixo que Socialistes i Compromís i Podem parlen i en definitiva cadascú que impute la seva responsabilitat en el resultat i preferís mantindre'm al marge. Bé, doncs en l'últim minut, o sigui, l'última paraula en el teu minut la tens tu. Sí, jo ho he deixat clar, que hem fet autocrítica, no estem satisfets en absolut, però sí que és evident que és una realitat, una realitat que hem adoptat unes noves eleccions, que haurem pogut estar ja governant, aplicant polítiques per a la gent, que és el que realment la gent es demanava, i en fi, estem quasi igual que quan tens de començar les eleccions de desembre. Però bé, és el que n'hi ha, i així hem de treballar i hem de fer les anàlisis oportuns que ara formació per a millorar els nostres resultats. I és el que hem de fer, treballar per la sobirania. I Àgueda, a què vols enfocar el teu minut lliure? A mi m'agradaria parlar més un poc en general del que està passant. Jo crec que els reptes que estem vivint en el segle XXI són reptes molt importants. Ja ho hem dit alguna vegada, i així quan hem estat en tertúlia, que hi ha un canvi de paradigma en la vida política. El bipartidisme, conforme el teníem entès, ha mort, i en aquestes eleccions també s'ha vist que, malgrat que el Partit Popular té algun escomès, continua havent una... Ningú partit polític té una gran quantitat de vots ni la capacitat de governar per ell mateixa. Per tant, crec que això és bo perquè ens ajudarà a fer un canvi de cultura política tan necessari en l'estat espanyol i en el País Valencià per aconseguir que la cooperació, el diàleg, la negociació, el canvi de paradigma polític siga el que realment faci que ens convertim en una democràcia més madura i més consensuadora com són altres països o altres democràcies del nord d'Europa. Crec que el Brexit és una de les qüestions que ara ho parlarem, ha tingut també que veure amb el resultat electoral i crec que també és un repte que haurem de resoldre entre tots i totes plegats. Per tant, la nova forma de fer les coses passa pel consens, per la cooperació i el Partit Popular haurà d'aprendre a fer-ho si vol governar. El Partit Popular vol opinar sobre este minut lliure d'Àgueda? Pepe?
Em reserve per al meu minut. També? Sí, no, jo coincidís plenament en que les nostres en política són diferents, hi ha quatre formacions amb bastant representació i tenen que començar a pactar. Com sempre dic, no n'hi ha majories, no n'hi ha programa que vagi i entonces tenen que posar en comú pues, la gent que estigui a governar, els seus programes i que treballen. I nosaltres pues, estar pues treballem per la ciutadania, perquè aviam ens oblidem que el més important és la ciutadania. No, no som nosaltres, us van anar, d'altres no guanyen, però la ciutadania és el que n'hi ha que fer. I la gent està passant mal encara, eh? Això no ha canviat, eh? La gent està molt mal. Jo crec que Pepe està fent mos un Mariano Rajoy, sí, li diria. Que no tinga por de parlar. No, sense que, por, sense por, però debatim. Me reserve per al minut i així anar, jo crec que... Anem a escoltar-te el teu minut. A tots els temes. Bé, parlava Àgueda d'un canvi de paradigma, i jo estic d'acord, vull dir que a ningú se li escapa que el bipartidisme, tal i com ha estat produint-se en Espanya, no des del principi de la democràcia, sinó des de la caiguda de la UCD, quan es comença a aparèixer el PSOE, Aliança Popular, el PSOE Partit Popular, ha canviat. Ara bé, el canvi de paradigma o la nova situació que volem és la situació de frontisme i conflicte, és a dir, les coalicions han de ser transversals i no entrar en fronts populars o fronts que vagin al conflicte, a la búsqueda de l'enemic comú, com el que està passant, no? I el resultat de les urnes jo crec que ha castigat això. És a dir, el fer una acumulació de forces que vagi en contra de... És a dir, les propostes han de ser en positiu. I el canvi de cultura política, en el que també té que estar el Partit Popular, evidentment, o per almenys el que representa el Partit Popular, té que ser cap a polítiques transversals, que siguin capaços de tendir ponts i no d'obrir bretxes i de crear un enfrontament innecessari. Jo crec que, parlades del Brexit, el Brexit ha influït determinantment, clar que sí, però també ha influït una altra circumstància, que és Grècia. S'estava parlant del Grexit fa un any. Jo crec que la situació en Grècia, que ha tornat a la realitat, evidentment, a aquests populismes que ens porten a un carreró sense eixida, ens ha obert el suís i ens descobreix que la situació no és com la pintaven, no? Pepe no ha parlat abans, però ara s'ha allargat en el minut, eh? O sigui, però podeu contestar igualment. Sí, bueno, anem a veure. Evidentment, Pepe, parlaves de la situació de conflicte que han tingut en la política, però vull recordar-te que partim d'una majoria absoluta, superabsoluta vostra, i és el que ja heu posat molt del rodillo. Això és la realitat. I això és l'autèntica realitat. I aquest conflicte ha sigut un rodillo posat i imposant sempre majories, que això va a canviar, evidentment. Evident, i més ha, mal. Ha canviat. Bueno, estic d'acord. Que conformen el govern, ja que som ensenyats a governar, evidentment que ha canviat perquè no tinc aquesta majoria. Sí que és de veres que sou un partit que en majoria absoluta aplica molt el rodillo i molt aquestes majories tan grans. I sobre les polítiques transversals, bueno, nosaltres estem governant a la Generalitat Valenciana i estem fent-ho bé. No ho sé, que jo realment hi puc entendre que la teva opinió no sigui la mateixa que la nostra, però estem fent-ho bé. La gent està visquent millor. La gent té unes millores que no tenia abans. Vull dir, estem demostrant que una altra forma de governar es pot fer. El que insistís que és una pena que això que es podria fer-se des de desembre a l'estat espanyol no estigui fent-se. I ara, pues, evidentment, ja no són les mateixes possibilitats, encara que tinguem molt a dir. Tinguem molt a dir. Però bueno, jo me quedo en el govern de Ximo Puig, que està funcionant francament bé i que és el que el model a seguir i a treballar. Entre tot el món es veig ja sempre la seva opinió valorar i treballant en un objectiu que insistís que és el mateix de fa uns minuts. Per la gent. A quedar. Sí, jo crec que a Pepe li falta parlar de Venezuela. Parlar de Grècia li faltava Venezuela ja per fer l'argument del Partit Popular d'aquestes eleccions. No, però sobretot el tema del Brexit i del Grècia, que damunt fa un any de... Sí, però recordem per què Grècia ha arribat a la situació en la que estava. Qui estava governant en Grècia quan va explotar tota la crisi econòmica, financera, social i econòmica. Vull dir, el que està passant a la Unió Europea o tots els canvis que estan havent o el fet de que ara el Regne Unit s'estiga plantejant anar-se amb els populismes d'altres països, no? Com Holanda, com França, etc., té molt que veure en l'austericidi i en la forma de fer política en contra de les persones. I això és la política que també el Partit Popular ha fet. Jo ara parlarem també un poc de la campanya electoral i de com determinats elements, sobretot elements que apel·len molt a la por de les persones, han fet que molta gent que es va abstindre del Partit Popular hagi tornat a votar al Partit Popular. Crec que ens equivoquem si anem per ahir, perquè la confrontació o l'ús de la confrontació ho fa la gent que vol utilitzar la por per a canviar les coses. La gent de compromís sempre parlem en positiu. Nosaltres hem fet una campanya en la que li explicàvem a la gent que
que el govern a la valenciana que parlava Xavi, que és un govern que funciona, volíem traslladar-lo a Madrid. Crec que no hem fet una campanya en contra de ningú, però que altres sí que han utilitzat la por per a guanyar vots, i crec que això és el que no m'agrada de la campanya del Partit Popular, però bueno, ara ho parlarem més tranquil·lament. I el minut és teu, Pepe, tu el finalitzes. Sí. Bueno, jo crec que parlar de que no heu fet una campanya en contra del Partit Popular, per lo menos és com a mínim confondre's. És a dir, l'eix del discurs de la coalició que ha fet Podem en tota Espanya i particularment així a la Comunitat Valenciana ha sigut el de fer fora el Partit Popular i, per tant, és un discurs de conflicte. No hi ha que confondre tampoc la moderació en la por. És a dir, quan se parla de moderació no se parla de por, sinó se parla d'unes polítiques i d'una gestió que, per cert, així la Comunitat Valenciana no s'ha vist refrendada a Xavi en les urnes en aquestes eleccions generals. Les coses són com són. És a dir, les capitals on n'hi ha governs de l'anomenat canvi, evidentment el titular de Levant era prou clar en el sentit que no s'està refrendant i els governs i les polítiques. I els índexs d'ocupació en la Comunitat Valenciana sempre estan per davall de l'ocupació que s'està generant de la resta d'Espanya. És a dir, que econòmicament tampoc s'estan fent les coses com caldrien. Bé, la meva opinió. Després ja me contestareu. Deixem ja este apartat, els 3 minuts lliures. Ja anem a passar a eixos anàlisi. Anem a entrar per parts. Anem a començar, no pot ser d'altra manera, per els resultats a nivell nacional. Ja saben vostès, tot i que els ho anem a mostrar de nou, eixes gràfiques, conforme queda eixe Parlament. Ahí estan els vots. El Partit Popular, 137 diputats, ha augmentat des de les eleccions del mes de desembre en 14 diputats, que en va obtindre, entonces, 123. El PSOE, que en desembre en va obtindre 90, és ara la segona força més votada, però amb 85, n'ha restat 5. La coalició Compromís Podemos, en desembre, en va obtindre, més les marees, en va obtindre 69. Ara, Unidos Podemos, amb les marees i la formació, la coalició també a la valenciana, n'han sumat en total 71. Ciutadans, que en va obtindre 40 en desembre, ara s'ha quedat en 32, n'ha perdut 8, i ja no cal que anem tampoc partit per partit, ahir veuen vostès en la gràfica, la resta de formacions que han obtès escons en eixe futur Congrés dels Diputats. Sobre aquests resultats, anem a valorar també com ho va veure en primer lloc la premsa en el dia d'ahir, que és el que els havia dit, que anàvem a veure eixes portades dels diaris de major tirada a nivell nacional i així en la nostra comunitat. Quins eren els titulars? Per exemple, ahir el diari El País destacava que el Partit Popular se reforça i que el bloc d'esquerres perd terreny. Ahir mostro aquests resultats, tant en les gràfiques com en les numèriques. Apunta també que els conservadors afegeixen 14 escons, tot i els escàndols. Els socialistes registren el pitjor resultat de la seva història i Podemos defrauda les expectatives i no aconsegueix l'anhelat sorpasso. Més titulars també, arran d'aquests resultats, Sánchez evita el desastre però se aleja de toda opción de ser presidente. Iglesias y Garzón se dejan 1,2 millones de votos respecto al 20D. Per altra part, Rajoy promete hablar con todos y reclama su derecho a gobernar. El líder conservador ve reafirmada su figura tras su victoria. Y Ciudadanos, principal víctima de las nuevas elecciones y del voto útil. El diari El Mundo titulava «Los españoles dan otra oportunidad a Rajoy. El PP obtiene 137 escaños, 14 más que en diciembre. El PSOE pierde 5 diputados, pero evita el sorpaso. Castigo electoral a las dos formaciones emergentes. Clara ventaja del bloque de centro-derecha sobre la izquierda». Altres titulars, el PSOE sube a la tercera posición a costa de Ciudadanos, parla de Madrid, y Podemos no logra sumar los dos diputados de Izquierda Unida. En Andalucía, el PP
con 3 escaños más, supera por primera vez al PSOE en unas elecciones desde que gobierna Susana Díaz. Al País Vasco, Podemos gana en número de votos en las 3 provincias y suma más escaños que el PNV. A Cataluña se repiten los mismos resultados del 20D, salvo el diputado que el PP le arrebata a los socialistas. I altre titular que vegem destacat, ahir vaig en el faldó, Podemos, Izquierda Unida, fracassa al perder més de 1 milió de votos. Anem a veure, com us ho contava ahir la premsa valenciana, el diari Levante titulava «El PP augmenta la seva ventaja i el PSOE evita el sorpaso de Podemos». Los populares se imponen con 137 diputados tras recuperar 14. Los socialistas resisten con 85 escaños el envite de Iglesias. El Partido Morado, con 71 escaños, no rentabiliza el acuerdo con Izquierda Unida y Ciudadanos baja a 32. En cuanto a los pactes, ya se apuntaba a ir, Rajoy y Rivera solo necesitan 7 diputados para alcanzar la mayoría. En el Senat, el PP incrementa su hegemonía en la Cámara Alta. Y centramos en los resultados de la Comunidad Valenciana, el titular es «Los populares suben en votos y escaños y a la valenciana pierde el 4%». Per últim, vegem la portada del diari Las Provincias. Ahir ens titulava «Els espanyols premien a Rajoy amb un sòlid triomf del Partit Popular». Logra 137 escaños, pero sigue sin tener asegurada la gobernabilidad. El PSOE evita el sorpaso, aunque empeora, y pierde 5 diputados. El voto útil destroza a Ciudadanos, que baja 8 parlamentarios. El titular de esa gran fotografía, on vegem a Mariano Rajoy, es «Reclamamos el derecho a gobernar». Paraules del actual presidente en funciones. Y el titular en gran, en el faldó, «Las urnas pasan factura al tripartito valenciano». Bé, hem vist conforme informaven ahir els diferents periòdics amb els diferents criteris que tenen a l'hora d'enfocar, lògicament, les seues informacions. Anem ja amb les valoracions. Anem a començar per així, per Xavi. Vols centrar-te en els resultats ja generals o vols que també m'agradaria que valorareu els titulars d'algun dels periòdics, com per exemple enfoquen el diari Las Provincias i aquesta crítica al govern valencià. A veure, les editorials dels diaris se veuen sempre, no? Per a vegades que agarren la premsa, les mateixes notícies, en funció de qui la publiqui o qui la tracte, són titulars diferents, cada un marca la seva editorial. A mi el que m'agradaria parlar és, vaig per davant que sempre dic que el Partit Popular és el que guanya les eleccions i que nosaltres siguem crítics en els nostres resultats i no estem satisfets. És la pura realitat, perquè hem perdut i perquè som un partit amb vocació de governar i, per tant, quan no tinguem els resultats que esperàvem, no ens agrada. A partir d'ahir, els resultats són molt clars. El Partit Popular guanya 600.000 vots, això és una realitat. Nosaltres n'hem perdut 100.000 i sí que és de veres que Unidos Podemos parla d'un 1 milió i escaig de vots menys que el que hem perdut. Això es deixa que pensar. Vull dir, jo penso que i consells que s'hi anàguera que la campanya que ha fet el Partit Popular, el cap de campanya d'ells, un fenomen, perquè han clavat el vot de la por i ha donat resultat. I això és la realitat, o sigui, aquestes coses són reals. Un tio molt gran, no sé qui l'ha fet, no sé qui és el responsable, però un bon tio estratègic, perquè aquesta campanya de que ve l'extrema, els extremistes, li ha donat resultat. O guanyem nosaltres, o guanya Pablo Iglesias, d'això li ha donat resultat al Partit Popular. Evidentment, volia parlar de les enquestes, però com he d'adonar que durant el transcurs del dia tinguem un dia per parlar de les enquestes, ja plegarà el moment. Però sí que és de veres que ha hagut allà una manipulació de dates o d'informació per a sempre deixar-nos com a tercera força. Però, clar, fica't que la setmana passada estava sent la tertúlia, el dimarts passat o el dimecres, no recordo molt bé, i ja dient en el seu moment que no és aixina, que en desembre també ens donaven de tercera o quarta força, que al final no es donarà aixina, però bé, la veritat és que tot aquest cúmul d'informació a la gent li ha fet i així era votar, i la gent que en el seu moment va depositar tot xivot a Ciutadans se n'ha tornat a anar tot al Partit Popular. I gent que no va votar al Partit Popular per temes de corrupció que tenien, que eren escandalosos, això s'han votat tots.
la participació va ser la mateixa. Vull dir, tampoc es poden dir que la participació és menys, perquè va ser pràcticament la mateixa i l'extensió és molt similar, no n'hi ha més. Però sí que penso que aquesta vegada l'extensió continua sent més que mai de vot progressista, i d'ahir estic convençut, i el vot conservador, que sí que va augmentar en desembre, en la seva... Sí, sí, es va estendre molta gent vot conservadora. Sí. Per què? Pues perquè estaven disgustats en les polítiques que estan ocorrint, però evidentment no s'atreien a votar mai a l'esquerra. Mm. I aquesta gent sí que ha anat a votar avui. I ha votat perquè que venen. Sí que venen, us ha donat resultat, francament, us ha donat resultat. I a partir d'ahir, pues, insistís, s'obre una nova etapa que n'hi haurà que començar i estar molt damunt d'ella i seguir-la, que ho farem, segur. Agueda, no és el resultat que se preveia. Després parlarem, he deixat un capítol per a que parlem d'aquestes enquestes que ningú ha encertat. Després tindrem aquest capítol. Però ara, en quant a aquest resultat, és de veres que no era el que esperàveu. No, perquè clar, les expectatives que s'havien creat eren, clar, de tindre un resultat molt major i al final pues, la coalició amb Esquerra Unida finalment no ha tingut el resultat que esperàvem. Però jo sí que veig, així en general, parlant de dues coses que volia començar a dir, no? Que es veuen molt clarament. Una, que els 13 diputats que perd el bloc de PSOE Ciudadanos, no? Diguem-ne que equivalen als 14 diputats que guanya... Vull dir, tu veus els números i dius i veus com els diputats que perden PSOE Ciudadanos se s'emporta al Partit Popular. No? Al final, les diferents coalicions que teníem amb Podem i Esquerra Unida pues, mantinguem el mateix resultat electoral que teníem. No? Ho dic perquè es veu molt clarament com al final, sobretot en el cas de Ciudadanos, el vot de la marca blanca, no? El vot d'Hacendado de la marca blanca del PP torna a casa. Veritat, i per això la utilització de l'aport. De fet, es veu molt clarament quan parlem, per exemple, de les israelites, o sigui, de les enquestes a Pau d'Urna que es fan, es veu molt clarament al llarg del diumenge com la gent que votava el Partit Popular no ho dia. No ho dia, vull dir, n'hi ha un vot ocult del Partit Popular molt elevat en aquestes eleccions. S'ha vist en les israelites i també s'ha vist al llarg de totes les enquestes que s'han fet. Això què vol dir? Que la gent que vota el Partit Popular sap que no és un vot, sap que no és un vot agradable d'explicar. Sap que és un vot que ve més fomentat doncs, per aquesta por al Front Popular, per aquesta por als radicals, que no... i pel Brexit, per l'estabilitat, perquè nosaltres som els moderats i som els de sempre, tinguem en compte que no volem votar-los, no? Perquè és el partit de la corrupció, és el partit que no ho està fent bé. Aleshores, jo crec que això és molt, es veu molt com això, la gent ha votat al Partit Popular sense dir-ho, sense fer-ho públic, no? Ha hagut un vot ocult molt gran. I crec que això també s'ho haureu de fer mirar, perquè, efectivament, el Partit Popular ha sigut el partit que millor resultat ha tingut i que ha tret 14 diputats més, però també és veritat que la gent ha votat en el nas tapat, no? En canvi, nosaltres tindrem el vot que tindrem i el resultat que tindrem, tant el Partit Socialista com Compromís i Podem, però és veritat que la gent no té cap vergonya de dir públicament que està recolzant a un partit com el nostre, i això és important a l'hora de parlar no només de present, sinó de futur. Jo crec que nosaltres som una opció política de present i de futur i ho estem demostrant així a la Generalitat Valenciana i el Partit Popular molt haurà de canviar i molt s'haurà de posar les piles per a ser un partit digne de que la gent explique que li vota més enllà de la por que puguen crear. I a què atribueix el Partit Popular, PP? La recuperació d'aixòs 14 diputats que va perdre... Bueno, va perdre molts més en desembre, lògicament, pues no? Però estos 14 que ha recuperat en 6 mesos. N'hi ha diversos factors. Jo crec que, en primer lloc, la divisió, o en fi, la comparativa que fa Agueda dels 14 escons del PSOE al PP, no l'acaba de veure, no per res, sinó per el tema de que el repartiment d'escons en unes 54 circunscripcions és un poc difícil de fer aquesta comparativa. Però bueno, n'hi ha factors evidents. Fa 6 mesos, la gent encara no estava mirant els governs de canvi que s'estaven produint a les autonomies i als diferents ajuntaments i, per tant, no n'hi havia una percepció real de què és el que podia fer aquesta nova esquerra, no? o aquests nous governs que, evidentment, han cabrejat moltíssim a la gent, moltíssim. I n'hi ha que veure pues, temes com els bous al carrer, temes com les falles a la ciutat de València, o temes on s'han generat conflictes on no n'hi haven, no? La prohibició dels regidors d'anar a les processons, i, per tant, qüestions de tràfic a la ciutat de València. En la ciutat de València n'hi ha hagut un increment molt gran de vot al Partit Popular com a la resta de la circunscripció. En quant al tema de que Ciudadanos és la marca blanca, jo penso que no, i te faig l'anàlisi objectivament. En la circunscripció de València, l'augment de vots no ve de Ciudadanos.
i els números estan ahí. Ve de l'abstenció. Ve de l'abstenció. I de Ciutadans, uns pocs també. Home, uns pocs també. Vull dir, no, no tenim així la bola de cristal per saber qui venia d'allà o venia d'allà. Ho veurem en breu. Però el que sí que n'hi ha són uns números generals de lo que és la baixada de Ciutadans i la pujada del Partit Popular, i evidentment no poden vindre Ciutadans tan sols. És a dir, tenen que vindre de la gent que encara no ens havia votat en desembre i que hem recuperat. Jo sóc autocrític. Jo sé que el Partit Popular té que fer un esforç. Un esforç de renovació. Un esforç de renovació del missatge. Però, evidentment, el que s'està castigant així és l'actuació dels governs de canvi o dels autonomenats governs de canvi, tant als ajuntaments. I la clau la tens en que en les grans ciutats és on més ha augmentat el vot al Partit Popular i on més ha castigat a l'esquerra, i el que s'està premiant així també és l'actitud de moderació. Vosaltres voleu dir-li por. Jo parlo de moderació. Moderació front als populismes. I els populismes, i estic d'acord amb Àgueda, han sorgit a conseqüència... Estem ara rebent la conseqüència de la crisi econòmica del 2008-2007. A tota Europa. Per això n'hi ha populistes en el Regne Unit que diuen que la culpa és de la Unió Europea. Per això n'hi ha populistes en Alemanya que diuen que la culpa és dels refugiats. Per això n'hi ha populistes a Holanda que diuen que la culpa és dels immigrants. I per això n'hi ha, o en França, en el Front Nacional, i per això n'hi ha populistes així que miren al Partit Popular com el xivo expiatorio de tots els mals que s'han creat i generen aquest conflicte del que estava parlant. I per tant, jo crec que seria un bon avanç que superarem aquesta situació de conflicte. Superarem aquesta situació de conflicte, i jo crec, i a lo millor soc molt atrevit dient-lo davant de la número 1 del blog o de la secretària d'Organització de Compromís, però que Compromís també se té que fer mirar els resultats d'aquestes eleccions. I te diré per què. Perquè pense que a lo millor està en un punt d'inflexió de pensar què vull ser de major, no? Perquè és una coalició prou jove. I si de veritat vull ser, vull ocupar l'espai de... Estic mirant a Xavi, però... Vull ocupar l'espai del Partit Socialista i vull ser la força hegemònica així en terres valencianes, a lo millor se tindria que despegar de Podem i de les forces rupturistes i mirar més cap a aquest espai de socialdemocràcia que poguera aglutinar un vot i donar una posició de transversalitat que en aquests moments no té. Ara entrarem precisament en aquest assumpte. A més, veig que tenen ganes de replicar-li ja a Pepe, però anem a fer una pausa per a la publicitat, anem a tornar posant nota i li preguntarem precisament això que ha plantejat ara Pepe Morgan. Li preguntarem a Àgueda Micó si ixa coalició de nou a la valenciana, formada també amb Podemos, si ha sigut propícia. No se'n vagin, que tornem de seguida. Sis minuts per a la una, continuem en directe en este especial Bon Dia Comarcal, analitzant els resultats de les eleccions del passat diumenge, en el dia d'avui, amb els nostres tres tertulians habituals, tres analistes d'eleccions, que són Xavier Simón, Àgueda Micó i Pepe Morgan. Ara continuarem amb aquestes anàlisis, però ja saben que posar nota és una cosa que fem habitualment també així en el nostre programa, i avui suposa que totes les notes van a parar a polítics. Quasi estic segura. Anem a començar amb Àgueda. Suspens i aprovat. A veure. Bueno, jo aprové el meu company Joan Baldoví, perquè és el tercer polític millor valorat de tot l'estat espanyol, i això a la gent de Compromís mos ompli d'orgull, i perquè pense que té una tasca molt important a fer, ja ho va fer en desembre, de desembre ara liderant la veu valenciana en el Congrés de Diputats, i ara ho tornarà a fer de la mà dels companys i companyes de Compromís. Crec que és importantíssim tindre a Madrid una veu valenciana i valencianista, ja ho he dit, sempre fa falta que hi hagi un partit d'estricta obediència valenciana que defensa els interessos valencians, i aquest partit és Compromís. Per tant, aprove a Joan Baldoví, aprove la seva campanya electoral, el seu entusiasme i la seva capacitat de ser un dels polítics millors valorats de tot l'estat espanyol i de ser la veu dels valencians i les valencianes. Això per un costat. I suspendria el govern del Regne Unit, perquè ara, després de l'eixida de la votació,
no se'n recorden de que sempre, tradicionalment, abans Pepe ja ha comentat alguna cosa, tradicionalment sempre en el Regne Unit s'ha tirat la culpa a Brussel·les de tots els problemes que tenien allà, no? És que l'economia en el Regne Unit no va bé, és que la culpa és de Brussel·les. És que, clar, i aleshores què passa? Que convoquen un referèndum i la gent, efectivament, continua culpant a Brussel·les igual com ho ha fet sempre. Per tant, acaba guanyant l'eixida del Regne Unit, cosa que no volien ni pretenien ningú d'ells. De fet, el president del Regne Unit, en el moment en què ho fa, pensa que li pot anar bé perquè guanya primer el referèndum d'Escòcia i pensa que així a ell així era reforçat personalment com a polític i posa en joc l'estabilitat de tota la Unió Europea per una qüestió estrictament personal i política. Les notes de Pepe Morgan, vinga. El meu suspens és per a totes aquelles persones que estan faltant del respecte a la gent que ha votat del Partit Popular, i això s'està donant en xarxes socials, no? Que hem vist comentaris, jo crec que ofensius e innecessaris, perquè en política el primer és respectar a la gent i respectar als votants. Això és, per a mi, fonamental. I el meu aprovat és per a la selecció d'Islàndia, que està fent una Eurocopa fantàstica, estaves parlant del Regne Unit, doncs va eliminar a Anglaterra ahir, i la veritat és que n'hi ha que reconèixer que un país tan xicotet i un país en una població que crec que cap a l'estadi de Saint-Denis tots plegats, estiga fent... En la comarca caben tots, eh? En la comarca caben tots, correcte. Estiga fent l'Eurocopa que està fent. I sí que m'agradaria matisar dues qüestions que ha comentat Àgueda. La primera sobre el tema de... Les notes no se critiquen ni se valen. Bueno, però afegim una dècima... Si és positiu, te dicem. Una dècima en positiu per el tema del Brexit, que jo crec que Cameron s'ha clavat en un lío terrible, perquè ara en el nord d'Irlanda i en Escòcia, que són les dues regions junta a Londres que han votat en contra, va tindre un problema seriós. I, per una altra banda, el tema de que Compromís siga el grup valencià i demés, doncs jo crec que tornarem a no tindre un grup, no, tornarà a no tindre un grup propi, perquè... Ara ho parlarem, això. Parlarem de lo que parlarem, la llei estava clara i... No t'adelantes, Pepe, que ara tindrem que parlar de tot això també. Vinga, estem en les notes. Les notes. Bé, jo també aprovaré i suspendré i faré una referència al Brexit també. Ho han fet tots i vull fer-ho també. Bé, jo vaig a suspendre a les enquestes. Les enquestes, vamos, el més absolut de suspensos que puguin haver. I ho anunciàvem abans de què passarà, eh? I ho anunciàvem. Per tant, una vegada més, jo penso que davant de les enquestes n'hi ha interessos partidistes, interessos de grups, poders fàctics d'aquest país, i cada vegada me reafirme més en la meva teoria de que és així. Perquè si no, no pot ser que ja duguin any darrere any, elecció darrere elecció, enganyant-se sempre en la mateixa direcció. Evidentment, es fa por que l'alternativa clara al Partit Popular sigui el Partit Socialista i tenen que debilitar-lo. I així s'ha demostrat. I a l'aprovat, doncs, tampoc vaig a gastar una persona i ningú polític. Vaig a aprovar, tu ho has dit en el meu minut, sempre faig ús d'això per aprovar i suspendre, a la jornada electoral, a la festa de la democràcia, que no ha hagut ningú incident destacable, que ha sigut una normalitat, que es comencem a tenir una normalitat així al nostre país, que ja va ser en toro, i me pareix fantàstic que hi ha una jornada electoral d'aquesta magnitud. I sobre el Brexit, Pepe, doncs tinc que dir-te també que jo crec que el Brexit és el resultat d'unes polítiques conservadores en la Unió Europea. La gent ho passa mal i la gent ha de protestar. És que estic convençut que si en aquests moments, fica el que vaig dir-te, no es pot demostrar, després no ho faig, però si en aquests moments feren un referèndum a Alemanya, guanya així sense la Unió Europea. Estic quasi com això, i estem pagant la factura. La gent està passant-ho mal també. En Holanda t'ho compro. La gent també està passant-ho mal, eh? Vull dir, no només és així, en dos llocs. Vull dir, la gent quan ho passa mal, trenca el que n'hi ha. I ho ha fet a Anglaterra, i ho faria qualsevol país que faci el seu. Vale, que m'ho feu la cullera, ja. Però escolta, Xavi, estem parlant de les polítiques que es fan des de la Unió Europea, on governem conservadors, liberals i socialdemòcrates. No? Vinga, va. Deixeu-me que conduïsca en certa forma això, que me lleveu del govern en seguida, és que me lleveu del govern. Que vull felicitar, per supost, com tots els dies, a tots els que han votat civilitzadament, que han sigut aprovats per Xavi, a Islàndia, tot i que no crec que els aplegui, però els felicitem també, han sigut aprovats la selecció d'Islàndia per Pepe, i felicitem a Baldo, que ha sigut l'aprovat del dia d'avui per Àgueda Mico. I una vegada dit això, anem ara, perquè és que ens queda escoltar les valoracions de les eleccions dels líders polítics. Ells analitzen, ara nosaltres el que anem a fer és a valorar aquesta anàlisi que han fet cadascú d'ells. Anem a escoltar en primer lloc el president en funcions,
Mariano Rajoy, quines van ser les seues paraules una vegada, lògicament, van guanyar les eleccions? Reflexions breus, eh? Gracias. Gracias a todos, porque en una situación difícil España tiene a su disposición un instrumento muy importante que jamás le va a fallar a España y a los españoles, voten lo que voten. Y ese instrumento es el Partido Popular. Ese es un instrumento útil para España. Bueno, amigas y amigos, hemos ganado las elecciones. Reclamamos el derecho a gobernar precisamente porque hemos ganado las elecciones, pero ahora de lo que se trata es de ser útil al 100% del pueblo español, a los que nos han votado y a los que no nos han votado. A disposición de todos estamos nosotros. Anem amb aquestes anàlisis, això sí, vos demano que siguin breus, 30 segons per a valorar, Pepe, jo no sé què vols dir tu del líder del teu partit en aquestes paraules, suposa que reafirmar-te, no? Efectivament. El ràpid impossible. Vos has demanat premura, doncs ja la tens. Àgueda, algun però li trobaries a este discurs? Jo li diria al Partit Popular i a Mariano Rajoy que amb el 33% dels vots que ha tret, el 33% dels vots, guanyar les eleccions és una cosa relativa, vull dir, que si realment vol governar per tots i totes, que realment es posen a negociar, a pactar i a tindre una actitud humil i que no reclame la presidència per ser el partit més votat, perquè en l'estat espanyol no guanya les eleccions el partit més votat, sinó el partit que és capaç d'aconseguir la majoria absoluta del recolzament dels vots i del Congrés de Diputats, i això no ho hem d'oblidar mai. Xavi. Sí, vaig agafar una frase que deia Mariano Rajoy, que diu reclame el dret a governar perquè guanya les eleccions. A desembre també ho van fer, i no ho van intentar. I no ho van intentar. Esperem que ara... Però és que les hem perdut, ha dit Àgueda. No? No, no. És que no m'ha quedat clar. Que no tingueu majoria absoluta, és el que he dit jo. Bé, tampoc mostrava molta satisfacció Pedro Sánchez després del resultat que van obtindre. Estes són les paraules. Espero que el senyor Iglesias reflexione sobre estos resultados. Tuvo la oportunidad de votar a un gobierno progresista, liderado por el Partido Socialista. Tuvo en su mano poner fin al gobierno de Mariano Rajoy, que tanto daño ha hecho a la clase media y trabajadora con sus recortes y sus políticas. Pero la intransigencia y el interés personal, por encima del interés de la izquierda, han provocado la mejora de los resultados electorales de la derecha. Los socialistas queríamos ganar estas elecciones. No lo hemos conseguido. No estoy satisfecho. Pero con todo somos la primera fuerza política de la izquierda. No està satisfet, però reivindica que el sorpasso no es va aconseguir i reivindica encara mantindre, perquè si haguera hagut sorpasso, Pedro Sánchez avui ja no seria el secretari, presumiblement el secretari general del PSOE, no? No és així? Bueno, si haurà passat alguna cosa que no ha passat, no sabem què hauria pogut passar després, però totes les papeletes les tenia per això, no? De totes maneres, el que sí que és evident és que els sorpassos no eren l'important. És que jo continuo dient que l'important era guanyar el Partit Popular i llevar aquestes polítiques que estàvem fent. No puc estar més d'acord amb el que ha dit el meu secretari general, que faltaria més que estigui de desacord, però sí que és de veres que no estem satisfets i sí que és de veres que no hem d'haver aplegat aquestes segones eleccions. Això ho tinc clar. A partir d'ahir, jo crec que Pedro ha aguantat el tema prou bé, el Partit Socialista ha aguantat prou bé i ens fem... Fem morts molta gent i, evidentment, com diria el meu amic i com diu la cançó, s'equivocaron de muerto. No estem morts, estem molt vius i ara vam donar molta feina encara. I part de les culpes que el Partit Popular hagi pujat i les tira Pedro Sánchez a Pablo Iglesias, a Podemos. Sí, el PSOE jo crec que s'ha equivocat molt en la campanya, perquè el PSOE ha centrat molt la seva campanya en contra de Unidos Podemos, i crec que realment una cosa és ser adversari polític o contrincant polític i l'altra ser enemic polític, no? Compromís, Podem, Esquerra Unida, no som l'enemic del Partit Socialista, som el cooperador necessari per a que n'hi hagi un govern de canvi, i això el Partit Socialista, Pedro Sánchez concretament, no ho ha vist en aquestes eleccions, s'equivocava d'enemic, l'enemic estava en un altre lloc, l'enemic era Mariano Rajoy, i al final què ha passat? Que el fet que diguera que si n'hi hagueren més vots d'Unidos Podemos, ell no anava a fer president a Pablo Iglesias, no anava a permetre un govern, doncs crec que també ha ajudat un poc a aquesta campanya de la por. El PSOE s'ha equivocat d'estratègia política en aquestes eleccions. Ara
ara no crec que sigui tan breu. Pepe, ara sí que tindràs més coses que dir. Per això m'ha guardat el temps. Vinga. No s'acumula, eh? Bueno, això és cosa del moderador. Veritat. Moltíssim ja de guanyadors, eh, Pepe? Bueno, pues mos estaven tachant de que nosaltres hem creat el conflicte i aquí lo que sé que és que l'enemic és el Partit Popular. Per a mi, ni el Partit Socialista, ni Compromís, ni Podem són l'enemic, són el rival. Són el rival perquè estem rivalitzant en unes eleccions i després... Bueno, disculpa, era una sempre... forma de parlar, eh? No, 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 però bueno... No agarres el pel a lletra, eh? No, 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 però rivalitat política. Però vull ficar en valor la dialèctica, que crec que és important, bueno, sí, també emprar-la correctament. Pareix que la culpa de que l'esquerra no hagi guanyat per a Compromís és del PSOE i per al PSOE és de Compromís, per les paraules que heu comentat, però bueno, això és una qüestió no me clave i evidentment no vaig entrar. I després tenim dos teories que s'han ficat en esta taula al voltant de la conspiració de les enquestes. És a dir, per a Xavi les enquestes estan manipulades per a que n'hi hagi una polarització i que la gent vagi a votar al Partit Popular. Per a Àgueda no és aixina, sinó que n'hi ha un vot de vergonya, la gent està molt avergonyida i vota al Partit Popular. Jo penso que n'hi ha que mirar les coses en un poquet més de normalitat i n'hi ha un missatge de moderació que ha calat, que a alguns ens agradarà més o menys, però que les coses s'han fet per llei. Pepe, n'hi ha vot ocult del Partit Popular. En les enquestes? Home, això és aixina. I a lo millor n'hi ha vot ocult perquè n'hi ha hagut molta pressió per part de l'esquerra contra el Partit Popular. Anem a centrar-nos, vinga, en les paraules que diuen els diferents líders polítics. Per supost, anem a escoltar a Pablo Iglesias i també escoltarem les paraules de Mònica Oltra, diguem, representant de la coalició a la Valenciana des d'ací. Però primer tenim un fragment del discurs d'Albert Rivera, podríem dir el que més ha perdut, podríem dir, no, diguem, el que més ha perdut en aquestes eleccions generals. Quiero decirle al Partido Socialista y al Partido Popular que si están dispuestos a partir de mañana a sentarnos en una mesa para intentar formar gobierno, Ciudadanos estará en esa mesa. Pero con una sola condición: no podemos poner los sillones por delante de los españoles. Así que en esa mesa, si vamos a hablar de educación, de justicia, de autónomos, de nuestros mayores, de nuestros jóvenes, de nuestros funcionarios, estará Ciudadanos. Y si la condición para estar en la mesa son los sillones, Ciudadanos estará esperando a la oposición y hará un control duro desde la oposición al futuro gobierno español. ¿Qué creieu que canvia en el discurs d'Albert Rivera després del 20D a este 26J? Àgueda. Jo crec que tampoc ha canviat tant el seu discurs, eh? Més enllà de dir que ell no vol fer president a Mariano Rajoy perquè té que dir alguna cosa, jo crec que sempre està disposat i de fet ho ha tornat a dir, a que n'hi hagi un govern de concentració nacional entre el PP, el PSOE i ells, no? de crosso, de muleta o de partit bisagra entre un i l'altre. És el paper que sempre ha volgut jugar i jo crec que quan l'IBEX 35 es va inventar esta marca de Ciudadanos, ho va fer aposta allà per a poder absorbir aquest vot de la gent que se n'anava del Partit Popular o del Partit Socialista per a després poder unir-los en aquest govern de concentració nacional, que és el que estan buscant. Li falten diputats, eh? Per poder fer això. Vull dir que... No, PP, PSOE, Ciudadanos... Ah, PP, PSOE, Ciudadanos, claro. Sí. No sé quantes voltes tenen que dir-ho nosaltres, que no anem a pactar el PP. No sé quantes voltes n'hi haurà que dir-ho. Perquè és que sempre en totes les quinyales... No, jo he dit lo que vol Ciudadanos. Lo que passa... Evidentment, jo crec que no ho fareu, però és lo que vol Ciudadanos. Lo que passa que no n'hi ha més opció. Vull dir que ja no n'hi hava al desembre i ara les úniques dues possibilitats que n'hi ha seria un govern que seria una experiència per a mi interessant de poder pactar en el Partit Nacionalista Basc i en Coalició Canària, inclús en el diputat Ixe de Nova Canària, que pareix que siga una de les persones més buscades en aquests moments. Jo el conec, aquest diputat. Pues a lo millor té la clau, no? En una abstenció de que n'hi haguera aquesta fórmula de govern, o un altre govern on... Evidentment, jo crec que el Partit Socialista ho ha dit prou clar que no vol estar, que a lo millor jo crec que en un moment puntual després del Comitè Federal, però tampoc me vull clavar o no me criden, podria facilitar en una abstenció, però que a lo millor sí que una aposta també positiva seria un govern ample, és a dir, en ministres que sense ser estrictament del Partit Socialista sí que tingueren una sensibilitat socialdemòcrata o una sensibilitat d'esquerres que poguera fer-lo més representatiu i més encaminat a aquesta gran coalició. Jo, parlant del primer que hem de parlar, que és del que ha dit Rivera, crec que pot manté el discurs que tenia. Quizás l'única diferència que té és que ara té 400.000 vots menys.
i això pues, també s'ho té que mirar, no? Però a partir d'ahir, vull dir, aquesta coalició és difícil que ocorrirà. Clar, a Rivera li encantaria estar ahir fent així, soc jo el que està al mig, entre uns i altres, i així jo manejo, pa, quasi, pa, ja. Això és el que hi vol. A veure, la nostra rival polític, Pepe, és el PP. Sí. Això és la veritat. Llavors, nosaltres, després d'una legislatura, és que, clar, obrim moltes voltes, perquem un poc, i acabem seguida, la memòria. Però després de la legislatura del Partit Popular de Mariano Rajoy, és molt complicat a plegar a aquest tipus de govern que tu estàs dient. Perquè és que no ha donat res durant tots els últims 4 anys, no ha donat absolutament res. Entonces ara, de repente, ja sou bo? No, mira, no mos ho creguem, no mos ho creguem. El semblant de Pablo Iglesias tampoc era conforme tenia acostumbrats últimament. Pot ser degut a aquesta fallida de les enquestes de les que després parlarem? Tenia unes expectatives molt majors? Possiblement sí. Tengo que decir que los resultados electorales de esta noche no son satisfactorios para nosotros. Teníamos unas expectativas diferentes. Nos preocupa también la pérdida de apoyos del conjunto del bloque progresista. Es verdad que nos consolidamos como espacio político llamado a tener un papel determinante en el presente y en el futuro de nuestro país. Es verdad que lo que hemos hecho en los últimos 2 años es histórico y no tiene precedentes en la historia de nuestro país, pero no es menos cierto que esperábamos unos resultados electorales diferentes esta noche. Nos preocupa que el Partido Popular y el bloque conservador en su conjunto haya aumentado sus apoyos. Es el momento de reflexionar y es el momento, por supuesto, de privilegiar el diálogo entre las fuerzas políticas progresistas. Són les paraules de Pablo Iglesias. Jo no l'he escoltat encara fer molt exercici d'autocrítica a Pablo Iglesias. Agueda. Bueno, no sé, jo tampoc no sé molt bé, però sí que és veritat que ha dit que el resultat no és el que ells esperaven i al final la coalició Unidos Podemos ha unit el Partit Popular i el votant, veritat, el Partit Popular més que al votant de, pues, de centre-esquerre o d'esquerre. Jo crec que ells tenen que reflexionar, i el que ha dit Pablo té raó. Ells són un partit, perquè després ho explicarem, però Compromís no és Podemos, no? Compartim coalició electoral, igual com ho hem fet ara amb Esquerra Unida, però evidentment nosaltres som una altra cosa, i ara ho explicaré. Però jo crec que Podemos té 2 anys, es van presentar per primera vegada en les eleccions europees del 2014, mm-hmm. Vale, imagineu-vos, estem en l'any 2016, crec que si fan una reflexió profunda de tot el que els està passant, poden ser un partit que tinga molt a dir en el present i en el futur de l'estat espanyol. Nosaltres sempre hem buscat un aliat en Espanya que defensara la plurinacionalitat i per això la gent de Compromís van fer una coalició en desembre ja, i ara l'hem tornat a fer amb la gent de Podemos i també d'Esquerra Unida. Però també pense que, bueno, que ells ara tenen que fer el seu camí i que nosaltres així, al País Valencià, farem el nostre. Lògicament, te preguntava això perquè anàveu en coalició, tot i que no és el teu líder, per supòs que no. És moment ara que te faci aquesta pregunta que havia deixat pendent en l'aire. Heu reeditat aquest pacte i molts pensen que pot ser ara ha perjudicat més que ha beneficiat a Compromís. Pot ser. Jo necessite tindre dades postelectorals per poder fer una anàlisi en profunditat si ha perjudicat o no. Jo sí que crec que, per exemple, una cosa que ha pogut passar i ha pogut fer que votants de Compromís no votaren a la coalició, a la valenciana, igual ha sigut el que no hem pogut tindre la capacitat de transmetre el nostre missatge propi. No? Sabeu que Compromís nosaltres mateixes som un projecte polític, doncs l'estit d'obediència valenciana, que parlem i sempre em marca molt l'agenda política valenciana, el finançament propi, corredor mediterrani, i que possiblement aquesta campanya, que ha sigut una campanya més que s'ha vist molt a nivell estatal, i aquest missatge propi de la gent de Compromís no s'ha pogut visualitzar ni en els mitjans de comunicació ni en el debat polític, més enllà de lo que Baldo ha pogut fer i transcendir, perquè ell sí que fa aquest missatge. No? Entonces, jo crec que possiblement no s'ha vist les nostres peculiaritats i la gent votant de Compromís no s'ha vist tampoc en ganes de recolzar a la valenciana. Jo crec
El que passa que, clar, parlar d'això és complicat sense tindre les dades postelectorals, no? Perquè també crec, per exemple, que la coalició amb Esquerra Unida no ha acabat sumant. Jo crec que també ha hagut votant d'Esquerra Unida que no s'ha trobat còmode votant a Podemos després de tot el que els havia passat a la gent de Podemos i d'Esquerra Unida. També crec que n'hi ha votant, per exemple, nostre, que no se pot sentir còmode tampoc votant a Esquerra Unida, perquè el votant de Compromís està més centrat que el votant de Podemos i sobretot el votant d'Esquerra Unida, que és un votant més comunista, no? més d'esquerra radical, sí. Aleshores, doncs crec que tot això, al final, les coalicions no sumen mai, no sumen, 2+2 no són 4 en política, però és veritat que tampoc esperàvem aquest resultat perquè les expectatives que s'havien creat eren enormes, eren grandíssimes. Així al País Valencià, totes les enquestes donaven un frec a frec entre el Partit Popular i la Valenciana. El CIS no, però la majoria ens donen un 30%, 29-30% a uns i a altres. No? De fet, estàvem els dos, segons les enquestes, en 11-12 diputats. Uh-huh. I clar, efectivament, clar, quan això no passa, aleshores tens que reflexionar molt del que no ha anat bé. Siga com siga, Compromís ja ho vam fer en desembre, vam intentar fer el grup parlamentari propi, com no el vam assolir, vam anar al grup mixt, nosaltres sols, i ara anem a fer el mateix, vull dir, anem a mantindre la nostra personalitat i la nostra forma de treballar a la valenciana. El referent de Compromís no era Pablo Iglesias, conforme comentàvem amb Bagueda, és Mònica Oltra. Tenim les valoracions i ara sí que podreu analitzar les paraules tant de Pablo Iglesias junta a les de Mònica Oltra, o bé per separat o bé juntes. Escoltem a la vicepresidenta del Consell. Ens hem quedat per baix de les nostres expectatives. Què va ser? Si vegeu-vos la careta, vegeu-vos la nostra careta, doncs pues ja està, pa què enganyar-nos? La sinceritat té que estar per davant, no? Que este país ha dicho que quiere cambio. La mayoría de este país ha dicho que no quiere recortes, que no quiere seguir con el partido de los corruptos al frente de un gobierno. No nos olvidemos, Rajoy se sienta en sillas pagadas con dinero sucio. Rajoy está ahí por la corrupción y Rajoy representa Panamá, representa lo peor de la política. És possible. Els números donen per a un canvi en el govern d'Espanya. Nosaltres ho sabíem, ho diguérem, ho defensàrem. I ara només falta que s'entere Pedro Sánchez. Pedro Sánchez, necessitem un govern d'Espanya de canvi. La majoria de la població ha dit que vol un canvi. No volem el partit dels corruptes, no volem les retallades. Hem de seguir reivindicant que a Madrid volem un govern a la valenciana. Continua insistint Mònica Oltra en aquest govern a la valenciana que se trasllade a Madrid, apunta directament a Pedro Sánchez. Sí, continua dient, sempre sí, la veritat és que últimament s'apunten sempre, però últimament no, sempre han estat apuntats a Pedro Sánchez. És el gran deseado, però, no? Però és de veres, s'havien convertit en la més lletja que ningú volia saber res de nosaltres i després tots ens volien. Però bueno, a banda de tot això, claro, la gent que estarà sentint tot aquest tipus de declaracions dirà, bueno, i en desembre quina diferència n'hi ha? La diferència de desembre avui és que tinguem 13 diputats menys els que podien haver fet aquest canvi que reclamava la ciutadania i que tinguem 1.600.000 vots menys. I aquesta gent que havien pogut fer el canvi. I això és la diferència que n'hi ha. Per què en desembre era tot impossible i ara no? Vull dir, a mi el que sí que està clar és que on ja m'imaginava i sembla que és el correcte, evidentment la formació de Compromís que fer el que tinga que fer, ho vaig dir jo, ja tinguem prou nosaltres en arreglar el nostre, que el desmarque que ha dit Àgueda i que està també diguem Mònica, doncs me'l ve allà a vindre perquè evidentment no crec que s'hagi anat massa bé en la coalició en Podemos. Jo ho tinc així de clar. Veig a Mònica Oltra també en un discurs més moderat, més centrista, inclús entramos en castellà, vull dir, està intentant agarrar un espai que necessita, que saben que és necessari per a poder guanyar eleccions. I respecte, perquè tampoc vull oblidar-me respecte a la intervenció de Pablo Iglesias, més allà del que diu, quizás esta vegada sí seria una imatge vale més que mil paraules. És que és la careta que feia ell i tots els que tenen al redor. Vull dir, saben que no han estat acertats, saben que s'han equivocat i saben que han donat ales i han legitimat el PP de Mariano Rajoy. I això sí que és el que realment m'ha preocupat. Escoltem a Pepe i després ja es contestes dels dos. Àgueda. Vale. No, pues en quant a Mònica Oltra, el discurs continua sent el mateix, el de l'atac, el del conflicte, el de això és un enemic comú, anem a fer-lo fora, el mateix que estava donant Xavi. I Pablo Iglesias, m'estava recordant jo de dos moments històrics. Jo crec que és una derrota electoral, una davallada molt forta d'Esquerra Unida, en Anguita.
que vais ir i va responsabilitzar als votants, no? Com bon professor que és, de no haver estudiat i no haver fet els deures. Qui va guanyar el PP d'aquella pinça? Qui va guanyar? Qui va guanyar d'aquella pinça? Aznar, president del govern. Sí, però jo t'estic parlant d'antes. Jo t'estic parlant d'una davallada que va tindre en un moment determinat on precisament se parlava d'un possible sorpasso. Pense que en Andalusia, no? Però bueno, és algo que estic mirant del record. Però també, i mira, vaig a ser en este cas negatiu per als meus interessos, n'hi hava una roda de premsa que dona Alfonso Guerra al 79, criticant durament l'actitud dels votants, no? Perquè també esperava el PSOE en aquest moment ser la primera força a guanyar, i les enquestes li donaven unes possibilitats molt grans de ser la primera força, però el que havien guanyat és en les ciutats, cosa que ara no ha passat, és a dir, que el canvi en aquest moment sí que se produï com el canvi en els 90 del Partit Popular quan comença a guanyar en les grans ciutats i no als municipis xicotets, i en aquest moment no s'ha produït, en aquest moment no s'ha produït d'aquesta manera. En aquest moment jo penso que és molt significatiu que el Partit Popular hagi guanyat en les grans ciutats. Vinga, Àgueda, contesta els dos. Sí. A veure, el Partit Popular sempre guanya des de fa 20 anys... Des dels 90, sí. Clar, que té majoria absoluta i, clar, no guanya... O sigui, no és que guanya les grans ciutats, és que ha arrasat en tots els pobles i ciutats. No, però el que em referia és que van guanyar primer en les capitals i després en la resta. És a dir, que, per exemple, se guanya València i no se guanya l'autonomia. Però no compares ara el que està passant, perquè crec que s'equivocareu. Vull dir, simplement heu repuntat un poc perquè la gent que es va abstindre i alguna gent de Ciudadanos ha tornat a votar al Partit Popular, però compte que teniu un 33% dels vots, molt allunyat de la majoria absoluta, i caldrà que feu un exercici de pacte i de negociació perquè, clar, ja no n'hi haurà majories absolutes i ara ningú vol pactar en el Partit Popular. Això s'ho heu de fer mirar, vull dir, que les coses han canviat. Jo, per el que deia Xavi, a veure, jo vaig estar en... Sabeu que vaig estar en les negociacions en Madrid en desembre i, de fet, bueno, ara ahir van fer executiva de Compromís i tornaré a estar representant a Compromís en les negociacions d'un possible, si hi ha possibilitats, govern de canvi en Madrid. En desembre el que va passar va ser que el que nosaltres demanàvem era que efectivament si hi havia un govern, i aquest govern havia de ser de coalició i que evidentment Pedro Sánchez havia de ser el president perquè era el més votat, igual com Ximo Puig ho va ser així al País Valencià, però que calia que el govern estiguera conformat també per ministres, per persones que vingueren de Podemos, d'Esquerra Unida i de Compromís, com és lògic i normal, perquè també ho hem fet en el govern a la Valenciana, on hi ha consellers del Partit Socialista, consellers de Compromís, i no hi ha consellers de Podemos perquè Podemos no va voler entrar al govern, però li ho vam oferir el PSOE i Compromís a Podemos participar del govern valencià. En desembre, el que vi en alguns dels negociadors del Partit Socialista quan estàvem negociant era que no anaven a permetre que hi hagueren ministres de Podemos en un govern de Pedro Sánchez. Aleshores, s'ha d'entendre, la gent ha d'entendre que ni Podemos, ni Compromís, ni Esquerra Unida podíem donar-li el govern al Partit Socialista sense participar d'aquest govern, perquè amb 90 diputats el Partit Socialista no ens podia demanar que li donàrem la confiança sense comptar amb nosaltres, que també havíem tret un resultat molt bo. Jo crec que això també ho hem d'explicar, perquè si no la gent es pensa que en desembre no va haver govern perquè Podemos no va voler, quan va ser el Partit Socialista el que es va tancar en banda pactant amb Ciudadanos i no permetent que ni se govern ni hagueren persones que vingueren de Podemos o d'altres forces polítiques del canvi que participaren d'aquest govern. I evidentment això no era un govern de canvi. Un govern de canvi necessitava un govern a valenciana, el que es caracteritza és per estar format per diferents opcions polítiques i estar amb el mestissatge governant tots i totes junts. Però fica tu, tu m'entens això, Xavi? Jo t'entenc perfectament el que s'ha dit. Jo no estava en les negociacions, tu tenies informació de primera mà, això és evident. Però el que sí que és real és que aleshores, en desembre, tenim possibilitats més fermes que ara. Sí. I llavors què haurem preferit? Estar com aquí estàvem a desembre o estar com estarà ara? Sí, però mira, sí, Xavi, però el PP no té cap problema, ja ho ha dit Pepe, que el Partit Nacionalista Basc es vote a favor. No té cap problema. Que estaríeu encantats de la vida. Històricament el Partit Socialista Basc està... Encantat de la vida. I hi faig falta. Si n'hi ha coses pel País Basc, hi faig falta. El Partit Socialista el que no volia en desembre i el que suposa que no voldrà ara és que els partits nacionalistes recolzen este govern, que s'equivoca... Vull dir, i se veto dels barons territorials en desembre a que tinguérem un recolzament de Convergència del Partit Nacionalista Basc o d'Esquerra Republicana va ser un error monumental, perquè necessitàvem aquest recolzament per fer el govern, igual com el necessitem ara. El Partit Popular no tindrà cap problema en pactar en el Partit Nacional o en Convergència, si Convergència es dona els vots, nosaltres tampoc hauríem de tindre el problema que els nacionalistes de la perifèria de l'estat espanyol mos recolzara per fer un govern de canvi. No hauríem de tindre cap problema, ells no el tenen.
Bé, bé, però el Partit Socialista Basc ja sabem la història d'ells quins són, vull dir, en qui estiga governant, si n'hi ha coses que tot, ho donaran. Però el que sí que és cert és que han perdut una magnífica ocasió en desembre, en millors números que ara. Jo també estic d'acord. I bé, això amb vostè que em farà reflexionar, a tots, sí, però, a tots. Claro, a però tots. No li tirem la culpa a Podemos d'això. Home, evidentment, algo té que veure Pablo Iglesias i prou, eh? Vull dir, tu ho saps igual que jo. Tots i totes. Senta, recordo que es van sentar sí, i no van posar no. les mesures, clar. I antes de dir sí o no ja s'havia desmarcat ell del pacte. Vull dir, és que no, a veure, jo l'actitud de Pablo... Més claro. Que estàs dins, jo no. Jo l'actitud de Pablo Iglesias, de dir, vaig a ser vicepresident del govern, a mi tampoc me va agradar, compromís, no actuem així, però això no vol dir que no s'ha fet un govern de progrés per culpar i tots socials. Vinga, que en algun moment tinc que tallar. Aquí hem de fer una pausa. L'última, última pausa per a la publicitat. Ens queda la recta final i anem a valorar, entre altres coses, els tuits de molts líders polítics, no només a nivell nacional, sinó també d'ací de les nostres comarques. Tornem de seguida. La una i mitja, reprenem ja el programa i anem a repassar aquests resultats que hem obtès ací a la Comunitat Valenciana, els resultats del 26J. Algun ball ha hagut, però no molt en quant a aquests escons. Ahir estem veient en la Comunitat Valenciana el Partit Popular que s'ha emportat aquest diputat de més que se'ns havia donat a la província de València per circunscripcions, i que quina era, per ser, la província que l'havia perdut? León. Era León? Zamora. Ah, no, era una de Castella. Mos el va llevar Jaén en desembre, sí. I ara crec que era, sí. Crec que era León. Crec que era. Sí. De la comunitat. De la circunscripció electoral. El diputat este mes que mos endut este viatge. Era de Castella. De León, crec. Sí, però de Castella. León, pues estem, tornem a veure ixa gràfica, 13 diputats a la Comunitat Valenciana, que insistim, és ixe de més que hi ha, més el que ha perdut el PSOE, és en la província d'Alacant, de veritat, Xavi. La formació, la coalició a la Valenciana, obté ixos 9 diputats, al igual que en les eleccions del passat 20 de desembre, i Ciutadans també s'ha quedat igual. Anem amb les valoracions, ja. Estem, ahir és per vots, no? Ahir estem veient el número de vots obtesos per cada formació política. Ahir veiem els diputats i així estem veient els vots. Àgueda, comença tu. Sí, a veure. Jo, bueno, pel que fa a la nostra coalició a la Valenciana, és veritat que no hem crescut en l'expectativa que teníem, mantenim els resultats i, a més, guanyem els dos senadors que en desembre no vam tindre, i que ara, com que hem fet un mailing que no vam fer en desembre en les tres circunscripcions al Senat, doncs sí que, efectivament, la gent que ens ha votat al Congrés també ens ha votat al Senat. Una llàstima no haver pogut fer el pacte a la Valenciana en companyia del Partit Socialista en el Senat, perquè haurem aconseguit els 9 senadors i el Partit Socialista haurà tingut 3 senadors i ara no en té cap, ja això ho vam dir, però Pedro Sánchez no li va voler fer cas a Ximo Puig i no va poder ser. Siga com siga, jo crec que, clar, si parle de compromís, clar, a voltes necessitem fer un poquet d'història, perquè compromís en l'any 2011 vam treure un diputat i per a nosaltres era una cosa extraordinària. Veníem d'una situació en la que, clar, no havíem tingut mai representació i, clar, i ara mateix ens trobem en una situació en la que tenim 4 diputats i 2 senadors en el Congrés de Diputats i en el Senat. Clar, per a nosaltres, efectivament, el que ens ha passat de fa uns anys cap ací és molt bonic i estem consolidant aquesta opció política valencianista, pues, que jo crec que és molt important que el País Valencià la tinga, perquè nosaltres som els que ja ho vam fer. En desembre tornarem a portar l'agenda política valenciana a Madrid, crearem el problema valencià en Madrid. Si algú vol els nostres vots, serà a canvi sempre de parlar del finançament propi, de parlar del corredor mediterrani, d'aconseguir les inversions territorialitzades que ara no tenim. I això serà la nostra tasca, la tasca de compromís, i això és el que volem fer, defensar el govern del Botànic, defensar el nostre govern valencià en Madrid i defensar els interessos valencians en Madrid. Què ha passat? Jo crec que així ha passat el mateix que en l'estat espanyol, no? Que la gent que es va abstindre en les eleccions nacionals i locals del 2015 i en desembre del Partit Popular ara ha tornat a votar, incentivats per Isapor, per el Front Popular, per el Brexit, i jo crec que això ha fet que el Partit Popular recupere el vot
i que nosaltres se'ns tanquem. Jo crec que hi ha hagut abstenció per nostre, que no ha anat a votar este cap de setmana. I també el que crec, i abans ho hem parlat i no ho hem pogut desenvolupar, no sé si ara és el moment i vull que ho parlem, és l'equiparació que fa Pepe i el Partit Popular dels resultats generals al que està passant en els governs locals i el govern valencià. I diu que nosaltres hem perdut vots o que no hem guanyat vots perquè estem fent-ho malament o perquè la gent no reconeix el treball del govern del Botànic. Jo crec que és una postura totalment equivocada, perquè les eleccions, com bé sabem, no tenen absolutament res que veure, i la gent del País Valencià, quan vota en clau estatal, no està pensant en el govern del Botànic o en el govern de la Generalitat Valenciana, sinó està votant en el que està passant a Espanya. Això és així, vull dir, el vot està molt espanyolitzat i molt nacionalitzat en política estatal. De fet, les enquestes del CIS i d'altres organismes i alguns mitjans de comunicació donen que la gent està molt, molt contenta de com està anant el govern del Botànic. Jo crec que ahir el pacte amb el Partit Socialista i Compromís està anant molt bé, i crec sincerament que la gent pensa, i ho ha dit així en les enquestes, que ara es veu millor al País Valencià. La gent valora molt positivament l'acció de govern, la gent valora molt positivament també, per exemple, la figura concreta de Mònica Oltra com a vicepresidenta i com a portaveu, i de fet Compromís, si ara n'hi haguessin eleccions valencianes, guanyaríem en escons, guanyaríem 3 o 4 escons, passaríem per damunt del Partit Socialista i aquests escons els llevaríem a Podem. Vull dir, per a que vegeu també en quines circumstàncies ens trobem ara mateix a Compromís a nivell de País Valencià. Jo crec que són molt bones i que hem de continuar caminant per a on anàvem. Aquesta anàlisi que fa Àgueda, i en certa forma està dient que és un partit que no està sotmès al que manen de Madrid, per això pot ser el votant de Compromís ara el que anàreu sotmesos al que diguera Pablo Iglesias i Podemos també ha pogut afectar, sí. Que és el que estava dient que ha passat quan des de Madrid Pedro Sánchez se va negar a aquest pacte per al Senat que Ximo Puig sí que pareixer que volia, Xavi. Sí, anem per parts. Evidentment, en la valoració de resultats al País Valencià, de les generals, doncs sí que és evident que el Partit Popular puja 80.000 vots, això és a Xina, que nosaltres pugem 100.500 vots, que no és una cosa que per a tirar coets, però bueno, tinguem una tendència d'anar pujant vots, que això no està mal, perdem un diputat, una representació en Madrid, però pugem, i que Podemos Compromís de baixen 130.000 i Ciutadans 36.000. Més o menys. Això són els resultats que donen les eleccions que van anar. Ara anem per parts. Respecte al tema del Senat a la Valenciana, del qual ho va proposar Ximo, jo estic totalment d'acord, perquè, evidentment, Ximo argumentava que els grans reptes que tenia València a Madrid passaven per aprovar noves lleis, sobretot en finançació, i això passava per tenir una majoria en Senat que s'hauria pogut donar. Perquè la gent ha de saber que al Senat la formació més votada se n'endú 3/4 parts. O 2/3 parts, més concrets. No, 3/4. 3/4. 3/4. Efectivament, i l'altre és el segon. Vull dir, això és Xina. Vull dir, no és que uno pot tindre el 33, l'altre el 32, l'altre el 38, i el 33% se n'han dut 3. I això és com se llegeix en el Senat. Per tant, la idea de Ximo era fantàstica i així la van recolzar, jo la recolzava, i això m'ho hauria donat per haver-li guanyat molts senadors al Partit Popular. En quant al finançament, i per el que comentem i tal, del partit que de repente els valencians i tal, jo també vull recordar, Agra, i tu ho saps, que l'únic que va firmar un conveni per a un finançament just al País Valencià, a la Generalitat Valencià, si guanyés els era Pedro Sánchez. És l'únic dels candidats presidenciables al govern d'Espanya que va firmar un pacte, que va firmar un compromís amb Ximo Puig per dir, si guanyés, si jo soc el president del govern d'Espanya, la Generalitat Valencià tindrà millor finançament. Per tant, defensem moltes valencians, no d'ara, de sempre. Això sempre ho han fet a Xina. I en quant a res a veure les eleccions, també penso que les eleccions generals mai tenen res a veure en les municipals i autonòmiques. La gent és diferent, vull dir. Continua, i tindrem l'ocasió de valorar-ho. Així a la comarca tinguem 16 alcaldies. I avui, en aquestes últimes eleccions generals del diumenge, només han guanyat a Quesa i a Montesa. És en uns llocs on han guanyat. I tinguem 16 alcaldies i 18 governs. Però 16 alcaldies. Vull dir, al municipal la gent toca el candidat, el coneix, li toques a casa, li diu no sé què, però als generals ens queda llum i vegem altres coses, i vegem altres coses. Per tant, aquestes coses són així, no n'hi ha més que veure, però sí que és cert que el que diu Àgueda també n'hi ha que mirar-se, o sigui, no n'hi ha que fer-ho, però si ho fem sé que recupera un diputat, però te oblides el més important, que en aquests resultats bonic seria presentar a la Generalitat, i això tampoc puguem permetre. Per als valencians, i no de què fer-ho. I ser segur que ho farem. I si depèn de nosaltres, vamos, entonces ja està garantitzat. Anem amb l'anàlisi del partit guanyador, representat així en el nostre programa per Pepe Morgan. Mira,
I fent comparativa, que no li agrada gaire, però tinc que fer-la perquè pense que és aixina. I quan uno pensa... Manament del teu partit. No, home, quan uno pensa que una cosa és d'aquesta manera, pues, té que expressar-la públicament. Fa un any i un mes, Compromís, Podem i Esquerra Unida, a la circunscripció de València, i més o menys en les altres dues circunscripcions, parlarem de números semblants, va treure un 39% dels vots. Un 39% dels vots. El diumenge va treure un 27% dels vots. Fa un any i un mes, a la circunscripció de València, el Partit Popular va treure un 25,6% dels vots. El diumenge un 34%. Vull dir que s'ha invertit completament la balança de la situació en termes percentuals i en termes de vots absoluts. Si li pidem una ullà o si separem a mirar-los, totalment. Així a la província de València, estàs referint-te? Sí, a la província de València, però que els números... Tenim la gràfica i es pot... Els números no distaran molt, te dic si això és perquè ha fet l'estudi d'aquesta circunscripció, però que no distarà molt d'Alacant i Castelló, inclús en Alacant s'ha pujat un poquet més. Entonces, evidentment que n'hi ha hagut un canvi en la percepció del votant i un canvi en la percepció de la gent, i que té que vindre lligat inexorablement en la circumstància de que l'esquerra estigui governant en les tres institucions, és a dir, està governant de la Generalitat Valenciana, a l'Ajuntament de València i a la Diputació de València. Vull dir que això no se pot negar. Quina part d'aquest canvi de sentit del vot o aquesta recuperació del vot del Partit Popular ve d'ahir o ve d'unes altres motivacions o està focalitzat en el govern d'Espanya? Estic d'acord que no pot ser absolutament tot, però que n'hi ha una percepció negativa i que això ha fet que aquesta gent que té aquesta percepció negativa votarà al Partit Popular, evidentment que és aixina. Compromís anirà al Congrés, es tornarà a quedar sense grup propi, perquè tot el món ho sap, tot el món sap que en el reglament del Congrés l'únic motiu per a no poder tindre grup propi és no competir en el grup en el que vas, i com Podem i Compromís així no estan competint perquè van en coalició, no podran tindre-lo. Ens van dir en el mes de desembre que ho tindrien i ells sabien que no podia ser, i per tant es quedarà al grup mixte. Parlaven d'aquesta opció valencianista, de la defensa dels interessos valencians. Ens ha dit Xavi que Pedro Sánchez fou l'únic candidat que ens va dir que finiquitaria el sistema que va firmar Rodríguez Zapatero. Sí, sí. I que amantés Mariano Rajoy. Que va signar Rodríguez Zapatero. I evidentment jo estic d'acord, no?, que s'ha de defensar el corredor mediterrani i que s'ha de defensar el sistema de finançament. I sóc el primer que faig autocrítica de la falta de força que hem tingut en algun moment des del Partit Popular per a defensar això, però estem en aquesta posició i el govern d'Espanya està en aquesta posició. El problema valencià sí, però el problema valencià sobretot és l'ocupació, és a dir, és la falta d'ingressos i l'ocupació, la falta d'ocupació, i resulta que des que tenim el govern del Botànic tenim menys ocupats a la comunitat valenciana en comparació a la resta d'Espanya. Tenim que anar a la valoració dels resultats així a les nostres comarques. Sé que teníeu algunes rèpliques, però deixeu perquè ara després tindreu aquesta oportunitat. Anem a recuperar la informació, la notícia que ens contaven a nit els nostres companys del Telenotícies, molt ben detallades aquestes xifres en les comarques de la Vall d'Albaida, la Canal de Navarrés i la Costera. El Partit Popular ha sigut la força més votada a la Costera, la Canal de Navarrés i la Vall d'Albaida, recuperant quasi 2.500 electors respecte a les eleccions generals del 20 de desembre. Comentem primer els resultats en la Costera i la Canal, on repeteix com força més votada en 21 dels 27 municipis, incloent les capitals de comarca, Xàtiva i Enguera, i els de major tamany, com Canals, l'Alcúdia de Crespins i Moixent. Com a la resta del país, l'avanç dels populars es produeix en detriment de Ciutadans, que obté 400 vots menys. La coalició a la valenciana es troba en segona posició, amb prop de 14.000 vots, 600 més que els que aconseguiren Compromís i Podemos en 2015. Sí que ha arribat a guanyar en municipis com Vallès, Novetlè, Llocnou d'en Fenollet o Barxeta. El socialista és en tercera posició, perdent 517 vots, i es manté com primera força en Quesa i Montesa. En la Canal, el PSPB conserva més vots per l'escassa implantació de Compromís.
Per capitals, en Xàtiva, el Partit Popular guanya 513 vots respecte a l'última cita electoral, aconseguint un total de 5.248. Ciutadans perd 113, quedant-se en 2.221. A la valenciana supera el PSPB com segona força, però retrocedeix en quasi 900 paperetes. 4.834 vots per 3.327 dels socialistes. Es un día en el que estamos viendo muchísima participación por parte de la gente de Xàtiva, desde las 9 de la mañana que se han abierto las puertas aquí en el Ribera, estamos viendo cómo participa muchísimo la gente, por lo tanto, aunque estamos en unas segundas elecciones, esperamos gran participación y grandes resultados y que bueno, estas elecciones realmente sirvan para que haya algo definitivo. Aquí en Xàtiva, en las elecciones pasadas, ya conseguimos llegar a los 4.300 votos y ya fue una subida importante con respecto a las municipales y esperamos por lo menos llegar a la línea de los 5.000 porque sabemos que Xàtiva vuelve a darnos su confianza. Es que es un día histórico e importante porque después de las elecciones de diciembre y después de no poder arribar a un pacte de gobierno, la ciutadania està convocada a intentar obrir entre tots un nou temps també a les institucions a nivell estatal. Jo crec que hem de traslladar aquest nou temps que se va iniciar, en aquest cas en el mes de maig, en la nostra ciutat, en la ciutat de Xàtiva, intentar que aquest canvi que se va produir també a l'agenda valenciana se trasllade ara sí a les institucions a nivell estatal. En això és en el sentit que tenen aquestes eleccions i així esperem que el resultat vagi en aquest sentit. En la Vall d'Albaida, els populars han recuperat 1.368 vots i és la primera força en 27 de les 34 localitats de la comarca. Ciutadans compta amb 6.017 paperetes, 354 menys que en desembre del 2015. A la valenciana és la força més votada en Ontinyent, el Palomar, Otos, Beniatjar i Carrícola i el PSPB en Bèlgida i Sant Pere. Els socialistes continuen en tercera posició per darrere de la coalició Compromís Podem-Esquerra Unida, que aconsegueix un total de 14.676 vots front als 18.543 del Partit Popular i els 11.391 del PSPB. En la capital ontinyent, el PSPB perd 77 vots respecte al 20 de desembre i conserva un recolzament inferior al que aconseguia en les eleccions municipals, quedant-se en 4.412 vots. El PP incrementa els resultats en 607 paperetes, arribant a 6.196, 6.307 paperetes ha comptabilitzat a la valenciana. Com veiem, a les nostres comarques sí ha hagut sorpasso. I això és la informació, insistim, de la Vall d'Albaida, la Canal de Navarrés i la Costera. Ara, mentre els nostres tertulians van fent valoracions dels llocs més estratègics o més que es criden l'atenció, també van a fer valoracions de la capital de la Safor i la capital de la Marina. Tenim, per cert, aquestes gràfiques i aquestes dades que ara podran veure. Anem a començar amb el partit guanyador. I sé que vos agrada que ho diga, i ho dic així, Pepe. A vosaltres no, que mos agrada molt que ho digues. No m'agrada que hagi ocorrit. En definitiva, aquesta victòria vos dona aquest dret. Lògicament, que amb molta satisfacció feu valoracions, tot i que ara podreu entrar en detalls, però no en totes les comarques i en totes les capitals el Partit Popular ha sigut el més votat. No, però ha sigut en una immensa majoria dels municipis. Exactament. Jo estava mirant el número i és bastant... és una majoria molt forta, i en totes les comarques sí que hem sigut el partit més votat, cosa que no havia passat, per exemple, en les eleccions generals, ni tampoc en les eleccions autonòmiques, on, per exemple, la Vall d'Albaida va guanyar Compromís. Perquè anem a fixar les posicions. Alguna capital de les nostres comarques teniu el taló d'Aquiles encara? A mi m'agradaria comentar, fonamentalment, que el Partit Popular, per exemple, en la Safor ha pujat 2.000 vots, en la Vall d'Albaida ha pujat, també vora 1.000 vots, en la Costera ha pujat, volen 1.000 vots, vale? I en aquestes comarques, que són valencianoparlants, que són on el bloc tenia més implantació històricament, o ha tingut implantació històricament... I la tenim. És on Compromís ha baixat. Perquè Compromís ha baixat, o la coalició en aquest cas, ha baixat... O Tinyentes també gent ara en aquest moment. Ha baixat en la Safor, ha baixat en la Vall d'Albaida i ha baixat també en la Costera. En la Canal de Navarrés, on el bloc no té implantació, la suma de Podem i d'Esquerra Unida, dona més o menys vot d'alt, vot baix,
el mateix resultat que va traure en les generals. Per tant, jo crec que això és una clau que deixa ahí, evidentment no me vaig a clavar on no me quirden, però ho dic. No, però ja ho has dit. Per a saber o per a explicar els motius del descens de vots de la coalició o de l'acumulació, en este cas, de Compromís, Podem i Esquerra Unida, no? Que fa un any i un mes tenia un 39% dels vots i ara ne té un 27%. Nosaltres hem pujat relativament en totes les comarques, en totes les ciutats pràcticament. En Ontinyent sí que és cert que ha guanyat Compromís, Podem, ha sigut la força més votada, però per molt poquiu, és a dir, que encara hem remuntat vots en comparació al mes de desembre, i hem recuperat moltíssimes poblacions que no són d'aquestes comarques, però que són fonamentals per la quantitat de persones que viuen allà al cinturó de l'àrea metropolitana de València. Uh-huh. Aquesta, Compromís representa només els valencianoparlants, conforme està suggerit? No, he suggerit això. He dit que en les zones valencianoparlants, que era on el bloc tenia implantació històricament, és on s'ha produït el descens de vots. Però a veure, jo... Això és així. Jo necessito contestar-li a Pepe, perquè clar... És una dada objectiva, no? Estàs muntant una pel·lícula espectacular. No? A més, està bé, perquè qui no es consola és perquè no vol. A veure, Pepe. Que hem perdut les eleccions. Pepe Morgan. No. Encara no m'ha quedat clar. És que si fas aquest tipus d'anàlisi, clar, te pot resultar molt bé, però recordo que el Partit Popular no fa molt de temps, fa menys de 4 anys, tenia més del 60% de vots en aquestes comarques i en tot el País Valencià. Més del 60% de vots. No, heu perdut... 50, no, bueno, 60% bé, no. 50, heu perdut... 60 heu moltíssim. Heu perdut... 60 és el que trau Jorge Nontinyent. No, heu perdut hasta en el carnet d'identitat. Jo, que està molt bé que te vulguis consolar en que ara heu pujat un poc de vots, però recordo, per favor, perquè és que si no, no vos anirà bé, recordo que vosaltres fa 4 anys teníeu majoria absoluta i que ara arribeu al 30%, 35% dels vots com a molt. No me digues, no me dones lliçons de que el bloc, així tradicionalment teníem una... No, perdona, el bloc i Compromís en aquestes comarques té una quantitat de vots i una quantitat de representació i d'alcaldies i de governs que anem a mantindre perquè estem treballant molt bé. Vosaltres, com que heu fet el que heu fet i la corrupció política ha sigut la que ha sigut... Hem perdut les eleccions. El que passa, clar que les heu perdut. Hem perdut les eleccions. A veure... Les del diumenge. Les del diumenge no les heu perdut, però recordo que heu tret el 30% dels vots i vosaltres no fa molt treieu una vegada i una altra més del 50% dels vots. Si no recordeu això, vull dir, aneu malament i no guanyareu eleccions en una bona temporada si no sou capaços de donar-se compte de que guanyar les eleccions no vol dir que en ve de perdre 25 escons ne pergueu només 20. Això no és guanyar les eleccions. Hem recuperat. Guanyar, heu recuperat un poc, però, en sèrio, vull dir, crec que heu de ser molt més humils en els vostres plantejaments perquè en realitat no, ara mateix... Jo no vull donar lliçons a ningú. No, clar, jo, que... Lo que dic és una dada objectiva. Ha quedat una dada anàlisi perquè si no ens escoltarem el de Xavi. Sí, sí, acaba ja. Ho mitja hora més de programa, Acaba ja. Jo el que repetisc és que no puguem mesclar les eleccions locals i perquè de fet fa poc Compromís en les generals de desembre. En les eleccions locals i en les eleccions nacionals Compromís fa 4 anys traiem molts pocs vots i ara mateix ja tinguem pues, quasi els mateixos vots que té el Partit Popular, vull dir. Entonces, no és una qüestió de fer un record de vot del que va passar. Ara mateix la gent ha votat en clau estatal i ha votat per por. Jo l'únic que et dic és que Compromís, estem treballant en molts ajuntaments i estem treballant en el govern valencià i estem fent-ho bé i per a la gent som el partit que millor defensa els interessos valencians i que si continuem així, al 2019, possiblement puguem guanyar les eleccions. Bé. I si vosaltres vulgueu guanyar les eleccions, intenteu canviar el xip perquè d'aquest resultat electoral que tu estàs veient, en això no guanyarem les eleccions valencianes. Vinga, va, que Xavi està patint perquè veu que no parlarà i jo també estic patint per ell, de veure que efectivament és que no parlarà, Xavi, el teu no, anàlisi de les nostres comarques. Però sempre pots donar-me un quart d'hora més de programa, no passa res, perquè ens n'anem tots. Sí. Bueno, anem a veure, el resultat de les comarques no deixa ser el mateix resultat, més o menys, que ha passat. Sí. Vull dir, podem fer totes les valoracions que vosaltres vulgueu i tirar tots els números. Punt dalt, punt avall. Interès conforme vulgueu les coses, però això és la realitat. És cert que nosaltres en totes les comarques, salvo la Canal de Navarra, ens hem quedat la tercera força. I n'hi ha que ser autocrític, però jo vull ser autocrític en els meus. Però en desembre ja va passar, tampoc ha sigut una cosa. És el mateix. Evidentment, nosaltres, en la comarca, la que jo em controlo de veritat, sols hem guanyat a Quesa i a Montesa. I hem tret més boig a Agna, Canals, Cerdà, Xella, Estubent, La Font, Llanera i Xàtiva. Però bueno, el resultat són dels generals, perquè els municipals diu que tinguem 16 alcaldies i 10 governs en la comarca, per tant, d'això no anem a canviar-ho.
A partir d'ahí, si vull que fem una valoració que vas demanar ràpida de tots els pobles o de les grans ciutats que tinguem, de les comarques que puguem aplegar en la nostra senyal i tal, sí que és de veres que m'agrada deixar Xàtiva on tinguem Gandia i Dénia, que tinc així els resultats, soles pugem boig a Xàtiva i a Ontinyent, encara que estem lluny, sobretot a Ontinyent, dels nostres resultats municipals. Claro que estem lluny. Jorge va fer 12.000 boig i ara n'ha fet 4.500. La diferència és una tercera part, quasi. Això ve a raïr un poquet de que sempre pensar que els alcaldes tenen que tenir un major protagonisme en la nostra formació, i això ho dic per si algú m'escolta, perquè jo ho dic on toque, eh? Jo ho dic on toque, però si algú m'escolta, perquè veig a veure què té que ser així. Els nostres alcaldes tenen que tenir sempre un poquet més, perquè és el principal referents que tenim. Són els principals referents que tenim. A Gandia baixem uns quants boig, que no és significatiu, i a Dénia també. Correcte? A partir d'ahir, insistisc, els resultats no deixen ser els mateixos. Jo no vaig a dir-li a Pepe com té que fer-ho perquè no vull que guanyin. Si vull guanyar el 2019, deuríeu fer, no, mira, jo no. Que no s'aclariu ni per això, eh? Ja m'ho aconseguim. No, mos aclarim molt. I sí que vull acabar aquesta intervenció de la valoració fent referència una vegada més a que el govern de la Generalitat Valenciana funciona. I funciona i bé. I això és el que més m'agrada. Vinga, doncs anem a... Hem escoltat les valoracions dels protagonistes d'esta tertúlia. Anem a veure altres protagonistes polítics a nivell nacional, a nivell de la nostra comunitat i també a nivell d'ací de les nostres comarques, què és el que han opinat. Tenim una... I me referís a sumar-nos a Twitter, que és esta xarxa social que sempre té estos últims minuts del Bon Dia Comarcal. Ens anem a sumar en primer lloc a veure els socialistes, que és el que van tuitejar després de saber els resultats d'aquestes eleccions. El PSPB-PSOE dia: els socialistes han fet un bon treball i tot el meu suport al secretari general Ximo Puig. Un altre tuit del PSPB dirigit a Ximo Puig: paraules del líder valencià, necesitamos un gobierno al que podamos mirar a la cara y exigir lo que corresponde a la comunidad valenciana. La consellera de Sanidad, Carmen Montón, día: gracias a todas y a todos los que habéis confiado en el PSOE. La alcaldesa de Gandía, Diana Morant, va a tuitejar: tras una campaña tan polarizada, ha ganado Rajoy y hemos perdido todas y todos los demás. Gracias, Pablo Iglesias, a ti te lo debemos. La primera tinent d'alcalde d'Ontinyent, Rebeca Torró, va afegir a este comentari de Diana Morant: clar, és evident que preferia que continuara Rajoy. El seu objectiu era matar al PSOE i això no ho ha aconseguit. El regidor d'Urbanisme de Gandia, Vicent Mascarell, va tuitejar: hoy me voy a dormir acojonado de vivir en un país que continúa confiando en un partido tramposo lleno de corruptos. Bona nit. I per últim, Antonio Orea, company d'ací de Tertúlies: avui és un dia de reflexió per a molts, ahir va ser un dia bo per als que volien 4 anys més de Rajoy, que pese a la... punts suspensius, no sabem si suposa que potser un altre tuit continuava, però ja no el tenim. Una ràpida passadeta de reflexió, és el teu partit. Xavi, algun tuit que te crida l'atenció? Alguna puntualització? Me crida l'atenció, molt breu, el tuit. De totes formes, el que han anat parlant durant tota la tertúlia venen a reflexar, no tens unes paraules d'una manera o d'una altra manera el que estem dient. Però me queda el tuit de Ximo Puig perquè és el que realment té que predominar. Àgueda, algun tuit en concret? No, res, que continuen fent referències a Pablo Iglesias. I Pepe? Pues totalment, no? Referències a Pablo Iglesias i continuar l'enfrontament. Jo crec que el tuit més encertat, però jo penso que això de les xarxes socials i Twitter pot ser una trampa, és el de Carmen Montón, felicitant. I així no entrem en cap lío. Anem amb uns exemples, tuits de membres de la coalició a la Valenciana, de Compromís. També ahir vegem el propi partit, tuitejava: ens devem al nostre poble i no fallarem a la gent. Mònica Oltra va dir: moltes gràcies a totes i a tots que han cregut en a la Valenciana. Hi ha possibilitat de canvi i progrés, o lluitarem. Podem, que va tuitejar: continuem tenint la mà estesa per aconseguir un govern sense el Partit Popular. El candidat número 3, Enric Bataller, que va estar així present en el debat electoral, va dir: gràcies a totes i a tots, el canvi s'imposa. Volem un país que fique en el centre a les persones. Lorena Milbach, que és la primera tinent d'alcalde de Gandia,
9.091 gràcies, segona força a Gandia, milers de somriures que ens encoratgen. Tot està per fer i tot és possible. Anem per feina. Rafa Carbonell, el portaveu del bloc, company de Àgueda Micó en esta nova andadura del bloc, i va tuitejar: arriba a casa amb la sensació que a partir d'avui més que mai toca fer el bloc més fort per aconseguir un compromís millor. Cristina Sunyer, la tinent d'alcalde de Xàtiva, va dir: viva Espanya, viva Rajoy, Dixit, nivelazo, a dormir. I Nicolau Calabuig, el company també de tertúlies de Compromís de la Vall d'Albaida, va dir: si molts laments d'avui hagueren sigut campanya ahir, punts suspensius, cada un que reflexione. I en este cas, la valoració, te toca començar-la tu, Àgueda. Bueno, nosaltres, afortunadament, no li tirem la culpa a ningú, veritat, del que ha passat. Jo crec que la gent té ganes de treballar en positiu, jo ja ho he dit. El resultat ha sigut el que ha sigut, a Compromís no ens ha anat malament i continuarem sent la veu valenciana en Madrid. Pepe. Sense grup propi. Sense grup propi. Però podem fer igual, amo sense grup propi. Sense grup propi. I Xavi? Molt clar i molt curtet. Hem perdut una gran oportunitat en desembre i, evidentment, el tuit de Rafa Carbonell dona pa molt, eh? Dona pa molt. Bueno. Bé, tuits ara de membres del Partit Popular, començant per el propi Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Gracias por vuestro apoyo, un reto único conseguido con los valencianos. Más ilusión que nunca. Gracias. Isabel Bonich, hoy es un día para reflexionar y dar las gracias a toda esa gente que respalda este gran proyecto del nuevo Partido Popular de la Comunitat. La candidata Elena Bastidas: hemos ganado las elecciones, somos el partido preferido por los valencianos. Gracias por votar a favor. Evarist Aznar, també companyes i de tertúlies: a Xàtiva i a la Costera, el Partido Popular ha recuperat la confiança dels ciutadans, fent comarca, poble a poble, a favor. Guillermo Barber, també company de tertúlies: gracias Gandia, sobran valoraciones. O Jorge Herrero, des del Partit Popular de Xàtiva: victòria reforzada, sorpaso inexistente i declive anunciado. Algunos deberán admitir la decisión de la ciudadanía y reflexionar. I per últim, membre també de Xàtiva del Partit Popular, Marco Sánchez: gracias, gracias, ahora ofrecemos trabajo, trabajo y más trabajo por Xàtiva. Próxima parada, 2019. Pepe, comencem amb tu. Home, són tots amics els que han eixit d'ahir, però sobretot en Evarist, perquè jo valore molt la feina que està fent a nivell comarcal, que és una feina prou difícil. Xavi, jo crec que tu saps del que estem parlant, no? De quan una persona té el seu càrrec... Sí, perfectament el que pareix, però no compartis el que estàs dient, però bé. Sí, no, però m'he referit, no ideològicament, però la feina d'anar per les comarques i pels pobles... No, jo el conec de fa molt de temps i a més tinc relació amb ell i em veig un... Entonces, doncs, fiquem valor, i perquè és l'únic tuit que estava en valencià, també, jo crec que és... Ah, bé, això m'he de ficar-lo en valor. Xavi. Bueno, l'eufòria de la nit, que sempre ha dit moltes coses, i evidentment el Partit Popular fa tuits en funció a la... Pensen que, però bueno, n'hi ha que recordar que de l'últim govern a este possible govern que puguem fer, la diferència que tenen és molt important, no tenen aquesta majoria necessària que ells volen. I Àgueda? Sí, no, res a dir. Vam fer una valoració positiva de la nit electoral, és el que tocava. Vinga, doncs anem a quedar-nos ja amb els tuits dels quatre partits líders en aquestes eleccions, els quatre amb majors resultats, i alguns dels seus líders, precisament. Mariano Rajoy va tuitejar: hemos ganado las elecciones y reclamamos nuestro derecho a gobernar. Estamos a disposición de todos los españoles. A favor. El PSOE, la gente del sí, va tuitejar: la vocación socialista es cambiar a Rajoy. No le vamos a apoyar ni por acción ni por omisión. César Ruena en Hoy por Hoy. Pablo Iglesias, este es el seu tuit: esto acaba de empezar. A los poderosos le decimos... hasta la victòria sempre. I per últim, el tuit de Ciudadanos, Albert Rivera, paraules que va dir el líder d'esta formació: como prometimos, desde hoy trabajaremos para lograr una mesa de negociación donde se hable de reformas. Ja vos demane una reflexió final, o bé sobre estos tuits o sobre el que vulgueu. Xavi? Sí, la reflexió que fan tots els tuits estos ve a ser la que han fet tots els partits des que han passat les eleccions i el que estem sentint i escoltant a tot el món. Evidentment que, clar, que el Partit Popular ha guanyat, i jo ho he anomenat també antes perquè m'havia ficat en el tuit de Rajoy, que demanava el seu dret a governar perquè havien guanyat, també ho van fer en desembre i tampoc va agarrar aquest repte, per un costat.
Ara, evidentment, tenen 14 diputats més. No ho tindran fàcil, tampoc, governar. No ho tindran gens fàcil, perquè no tenen la majoria dels quals ja estan acostumats a fer. Però, bueno, això acaba de començar una legislatura i van ocorrir moltes coses que segur que tindrem temps per venir a la tertúlia i anar comentant-les. De segur que sí. Àgueda. Sí, jo, igual com en desembre, el que ha guanyat també ha sigut un canvi de paradigma. No hi ha majories absolutes, ni ganes que n'hi hagin tampoc, així que tots i totes ens hem d'obligar a fer un exercici de diàleg, de negociació i de cooperació. Jo ja ho havia dit Mònica abans, nosaltres tinguem les portes obertes a intentar fer un govern de canvi, malgrat que és complicat, no és impossible, i ho intentarem, i jo me'n vaig a negociar a Madrid, i ho intentarem amb el Partit Socialista i amb la resta de formacions del centre-esquerre. I última reflexió, Pepe? Per acabar, Águeda m'ha dit que no parla de Venezuela, però és que Pablo Iglesias, és el Pablo, el hasta la victoria sempre de Pablo Iglesias m'ha recordat molt a Venezuela i a Cuba. Ja ho has dit. I... No, però és que m'ho ha ficat en bandeja. Res, hem guanyat les eleccions. És cert que ens queda molt per recuperar, però el Partit Popular ha invertit la tendència clarament, que ja ho va fer al desembre, però ara... en les dades que hem apuntat, sobretot així al territori valencià, hem canviat per complet i, per tant, estem en disposició de tornar a governar el 2019. Pues així hem aplegat. Moltes gràcies als tres. Sempre és un plaer analitzar els resultats de les eleccions amb vosaltres, amb este bon rotllo, de veres que sí. No, sí. Espero que durar el bon ambient, això és fonamental. Espero que les eleccions generals tarden molt de temps per a que... Això estem tots d'acord, absolutament d'acord. Serà complicat fer una cosa tan d'acord com això, eh? Sí. No volem més eleccions. Unanimitat. En esta mesa hi ha unanimitat. Tan pronter vinguin les municipals i autonòmiques, de segur que jo ho intentaré comptar amb vosaltres i espero que pugueu vindre els tres. Sí. Gràcies. Un plaer, com sempre. Finalitzem el programa. Moltes gràcies a tots vostès també per haver-nos prestat la seva atenció. Ara, de seguida, els informatius de la televisió comarcal. Nosaltres tornem demà, ara ja sí, amb la línia habitual del programa. Que tinguin un bon dia.